Molt bona tarda. Dóna gust veure la sala Prat de la Riba plena com està avui. No és estrany perquè avui inaugurem aquest cicle xerrades amb Maria Teresa Cabré Castellví, reflexions al voltant de la lingüística aplicada i el lèxic. És costum que alguns membres de l'Institut facin la seva darrera lliçó perquè s'han jubilat, que la facin a l'Institut. La Maria Teresa Cabré, que és un membre destacat de la casa i, a més, presidenta de la secció filològica, que és de les més actives de la casa, també, és una persona excepcional i molt treballadora i no és estrany que aquesta darrera lliçó siguin 4 lliçons, de manera que... o 5 lliçons, a més d'aquesta inicial. Per tant, seran moltes reflexions al voltant de la lingüística aplicada i el lèxic que espero que tots gaudirem. Em plau donar la paraula a la senyora Esther Franquesa, que és directora general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, perquè ens digui algunes paraules. Endavant. Gràcies, president, rector, professora, estimada professora, estimats companys de classe, estimats col·legues de professió, professors, que vau ser de molts dels que som aquí, és un honor que avui siguem aquí. Us ho agraeixo a l'organització que m'hàgiu convidat com a directora general de Política Lingüística a l'obertura de les xerrades d'aquests diàlegs a l'entorn de la llengua en honor de Maria Teresa Cabré. Després escoltarem la seva conferència, que segur que ens retornarà als nostres orígens i segur que continuarem aprenent coses noves que encara no sabem. Teresa Cabré ha rebut moltes distincions, ho sabem tots, i enguany, aquest any, ha rebut la més alta distinció del govern de la Generalitat de Catalunya. Li ha estat concedida la Creu de Sant Jordi per la trajectòria científica i docent que ha contribuït a prestigiar la llengua catalana. En principi, doncs, poc hi podria afegir jo després d'aquest honor que ha rebut. Però pensant-hi, sí que puc, com a directora general, dir alguna cosa, encara que sigui per dir formalment que com a directora general reconec explícitament i li agraeixo la docència i la recerca que ha realitzat amb molts de nosaltres a l'entorn de la llengua en àmbits que han estat clau al llarg de tots aquests anys per a la política lingüística. La lexicografia, l'analogia, la terminologia, la política lingüística per ella mateixa i la planificació lingüística, i ho ha fet tant teòricament com de manera aplicada perquè ella mateixa ha articulat els conceptes que ens ha explicat a classe en organismes diversos de manera concreta. I així aquests conceptes han estat aplicats al Termcat, a l'IULA, a l'IULA Term, a les universitats catalanes, a la Universitat de Barcelona primer, a la Universitat Pompeu Fabra, encara ara amb nous projectes, amb la càtedra Pompeu Fabra. Però no només això, sinó que com a directora crec que puc reconèixer la intensitat de la seva relació amb les altres universitats, on no ha treballat directament, però sí que ha col·laborat amb totes les universitats del territori del domini lingüístic, però no només, també més enllà, en l'àmbit de l'Estat espanyol, i no només, més enllà, en l'àmbit europeu i també més enllà, perquè jo diria que en l'àmbit almenys de la planificació lingüística i la terminologia jo crec que té un reconeixement que arriba a tot el món. Afirmo, per tant, que aquesta dedicació seva ha donat molts resultats professionals en ella mateixa, però ha permès també, ho sabem directament, la formació de molts alumnes, sobretot filòlegs, però no només, i que hem avançat gràcies als coneixements que vam adquirir, que hem adquirit, que estan adquirint i que a més els hem viscut a classe o treballant directament en alguns dels seus molts projectes que ha fet. Passa que a més de ser directora general, doncs en aquest moment, de manera circumstancial, que és el que ara soc, doncs resulta que formo part d'aquesta mena de tribu, que és la que ha rebut classes de la Teresa Cabré. Jo crec que això doncs,
deixa petjada, però a més i una miqueta també més enllà resulta que encara sóc d'una mena de tribu una mica més especial, que és de les persones no només que ha seguit classe, sinó que ha treballat directament amb ella, i això doncs et dona una mena de categoria diferent, una doble, triple categoria que em permet avui de fer constar que això que acabo de dir, si hagués estat directora general només, doncs segur que ho hagués pogut dir del cert, però havent-ho viscut directament, doncs ho dic ben d'acord. I això no m'ho ha explicat ningú, per tant, sinó que ho sé, perquè no són mots formals, no són mots dits amablement, sinó que són mots de reconeixement molt sentits. Em permet, per tant, a més d'aquest reconèixer la dedicació acadèmica i l'excel·lència i aquests nombrosos projectes en què ha treballat i que a més molts els ha dirigit, dir del cert que ella sempre els ha acompanyat aquestes accions i aquest talent d'una cosa que la caracteritza, que és, si m'ho deixeu dir, perquè em sembla que convindreu amb mi, que deu ser veritat, de la passió, de l'entusiasme, del dinamisme. Jo diria que, almenys de moment, no conec ningú, ara per ara, que hagi seguit les seves classes o hagi treballat amb ella o hagi col·laborat, ni que sigui d'una mica de prop o de més lluny, que n'hagi quedat indiferent, ningú. Ho sé de primera mà, evidentment, i ja de fa molt de temps. En començar els meus estudis, quan era molt criatura, a la Universitat de Barcelona, em vaig trobar una professora que atrapava, i estic segura que això ha passat a molts dels que som aquí i a molts dels que avui no han pogut venir, que vam quedar atrapats per la lexicologia. Era curiós, vam quedar atrapats per altres coses a la universitat, evidentment, també, i per altres professors, però aquesta professora era dinàmica i tenia una personalitat decidida i a més es parlava tan convençuda i explicava allò que explicava d'una manera tan real que semblava que el dinamisme emanés directament dels conceptes que ella explicava. Ella en sabia i es feia escoltar, en sap i es fa escoltar de sempre. I això, aquesta passió i aquesta energia, que semblava que emanés d'aquests conceptes estranys de manera natural, doncs no, emanaven ben bé d'ella mateixa. I per tant era ella que impregnava el que apreníem tots d'aquesta vivacitat. Gairebé sense saber-ho, jo en aquell moment, i suposo que molts de vosaltres també ho podríeu estar dient en aquests moments, vau començar una trajectòria professional en què ella hi tenia un paper, o hi va tenir un paper, o aquelles classes hi van tenir un paper destacat. En el meu cas vaig passar del lèxic, el lèxic especialitzat, que semblava que teòricament eren una mateixa cosa, però des del punt de vista professional era una cosa molt i molt diferent, perquè en aquell moment vam començar a gestar, a inventar, a fer caminar el Termcat. I ja us puc dir jo, i segur que vosaltres també ho heu viscut, que van ser uns 3 anys intensos, que va ser una mena de màster aplicat directe, intens, diari, de tot, de lideratge, d'organització, de creació i d'imaginació, de complicacions que no ens en van faltar, evidentment, i per tant aquest màster que jo vaig poder viure i que segur que tots els que heu seguit les seves classes i que heu treballat amb ella heu seguit aquesta mena de màster aplicat diari, i per tant aquestes trajectòries professionals ens han deixat un bon senyal. I ara, després d'aquest temps en què hem anat coincidint també esporàdicament però de manera gairebé continuada, com si la vida fes un cercle, doncs resulta que ens hem tornat a trobar al Termcat. Jo el presideixo com a directora general de Política Lingüística i ella és membre del Consell de Direcció perquè és la presidenta de la secció filològica, i hem tornat a coincidir i continuo comprovant que continuem, com sempre. Ella té la mateixa capacitat de parlar decididament, de convèncer, de creure que allò que fa realment s'ho val. És cert, ho sabem, perquè a més n'hem viscut amb altres, que hi ha professors que tenen deixebles, i nosaltres, jo personalment, me'n sento de deixeble en el sentit clàssic del mot. Són professors que esdevenen mestres, en majúscula.
perquè deixen petjada en el recorregut acadèmic en les persones que l'han seguit més enllà i, per tant, els transcendeix. Jo crec que Teresa Cabré ha estat per a molts de nosaltres, molts dels que som aquí, això, una mestra en femení, una professora que ens ha deixat una petjada, jo puc dir, que ha fet avançar el coneixement del corpus de la llengua, de l'estatus de la llengua, que ella sempre ha connectat intensament corpus i llengua, la vida social de la llengua, i això ens ho ha fet sentir, ens ho ha fet compartir. Jo no sé si tots plegats corresponem prou bé a aquest mestratge, però en tot cas jo prenc la paraula personalment per dir en nom meu mateix el meu agraïment i el meu reconeixement personal, però evidentment també en nom del govern, gràcies per haver format acadèmicament tants alumnes, avui en actiu en diferents àmbits, en molts àmbits i en moltes institucions, per haver impulsat i dirigit organismes, projectes, entitats, grans projectes, per haver-ho fet i per estar-ho fent encara ara, i per haver fet així que la llengua sigui més forta gràcies a aquesta capacitat teva d'intervenir en les nostres accions i d'intervenir, per tant, també en la llengua. Per molts anys, per aquestes xerrades i per molts anys més puguem continuar sentint-te. Gràcies. Gràcies, director general. Té ara la paraula el senyor Jaume Casals, que és rector de la Universitat Pompeu Fabra, que és l'actual de la Teresa Cabré. Endavant. Bona tarda, benvolguts president i directora general. Moltes gràcies per convidar-me a aquest acte i per donar-me la paraula. Companys i amics de les universitats catalanes i d'altres institucions, alguns molt volguts que estic descobrint, de vegades passen aquests actes que trobes amics en el públic que no has pogut trobar als bars o als altres llocs on seria més normal trobar-nos. No? La Mercè Lorente fa un moment m'acaba de recordar qui és el centre d'aquestes activitats a l'Institut d'Estudis Catalans i procuraré ser molt breu alhora intentant expressar el que m'agradaria en aquest acte que em deixa completament ple de satisfacció. No? Jo estic d'acord amb tot, amb la directora general, fins i tot amb això de la Creu de Sant Jordi, perquè tinc una foto de la Teresa al Liceu fent-me l'ullet aquell dia, i quan la Teresa fa l'ullet a algú, els que la coneixeu aquí, que deveu ser la majoria, no et quedes indiferent, no? De manera que és evident que jo no pretenc sobrevolar a la Teresa, ni molt menys aquesta situació, perquè no em correspon ni en sóc capaç. Jo pertanyo a l'Institut d'Estudis Catalans i a la Universitat Pompeu Fabra i l'únic que puc fer ara és una intervenció molt personal i molt breu, però que té alguna relació amb la lexicografia o la lexicologia. No? Així que ja em corregireu exactament quina és la disciplina i veureu que té alguna relació amb el que vull dir, que és molt fàcil, en el fons, molt elemental. Jo vaig començar en la meva feina a l'universitat amb un molt bon amic, que és un professor de la Universitat Autònoma, menorquí, que es diu Jesús Hernández Reinés, i vam escriure un article on intentàvem dir una cosa amb la qual absolutament ningú que es dedica a l'estudi de la filosofia antiga està d'acord, i és que tant en Plató com en Aristòtil hi ha una diferència entre l'ús de la paraula causa i l'ús de la paraula, diguem, que es refereix a les coses que calen perquè les causes siguin causes, a les, podríem dir, potser coses causants o intermediaris o alguna cosa d'aquest tipus. No? En grec, causa es diu aitia,
i cosa causant és una mena de neutre, no de substantivació, de l'adjectiu neutre, aition. No? I nosaltres sosteníem allà, repeteixo, en contra la totalitat de la comunitat, de manera que vam publicar un sol article, el segon ja no va ser possible, no? Però continuem creient que teníem raó, i és que tant en Plató com en Aristòtil hi ha una diferència consistent entre causa, que és alguna cosa que fa referència a un tipus, una manera de causar, un estil, un cert caràcter, no? I cosa causant, és a dir, alguna cosa que és intermediària, necessària perquè les causes siguin efectivament causes. No? El Jesús Hernández, que vaig conèixer fent aquesta feina, que ara veig l'Anna Estany, que és una companya també de l'Autònoma, perquè això era de l'època de l'Autònoma, ara actualment és el padrí d'una de les meves filles, de la meva filla Margot. De manera que a través d'aquest tema ens vam fer amics i vam arribar tan lluny com per això. No? Jo us voldria dir que per mi la Teresa no és una cosa causant allà on jo l'he vist a la Universitat Pompeu Fabra, bàsicament, tot i que ens vam conèixer, jo crec que un pèl abans que jo vingués a la Universitat Pompeu Fabra, per casualitat, però de fet ens hem conegut a la Universitat Pompeu Fabra, i no és una cosa causant, no és una simple condició a l'Institut d'Estudis Catalans tampoc i allà on jo l'he coneguda, no només segurament en aquestes dues institucions, sinó que mereix aquesta mena de categoria de causa, aitia i no aition, no un individu que és condició perquè les coses passin, sinó una mena de font perquè hi hagi activitat de progrés dintre del món del coneixement, però també dintre del món particular, dintre del món familiar. I volia abocar aquesta qüestió, no? És una mica persona una mica única en l'espècie. Sabeu que els escolàstics deien allò que els àngels, com que són només espirituals i no tenen la individuació per la matèria, doncs només n'hi ha una en cada espècie. Jo vaig fins i tot més enllà de l'espècie i passo al gènere. No? Per mi la Teresa és un puntal allà on jo l'he coneguda i la veritat, sense voler exagerar en aquest estil d'elogis, relacionant-ho amb aquesta mena d'element de la meva pròpia biografia i alhora que de vegades, com a tots vosaltres us deu haver passat, que es converteix en un element de la vida personal, m'omple de satisfacció poder-ho dir ara aquí a vosaltres perquè potser no tindré una altra ocasió. Espero tenir-la, moltes altres, però per si de cas no la tingués, és única en el seu gènere, no només en la seva espècie. Moltes gràcies. Bona tarda a tots. Moltes gràcies, rector. Ara, permetran que trenqui una mica el protocol. Ara tocava que la doctora Maria Teresa Cabré s'adrecés al faristol i ens pronunciés la conferència, però abans demanaré a Mercè Lorente que intervingui i ens digui alguna cosa. Endavant. Bé, moltes gràcies a tots. Gràcies a tothom per haver vingut, per haver respost en aquesta crida que vam fer per tot arreu, alguns segurament inundats per la difusió a les xarxes o a d'altres mitjans. Voldria explicar molt breument la motivació que ens va dur a organitzar i a més a presentar-vos també les persones que hem portat endavant aquesta iniciativa. Bàsicament la motivació va arrencar ja farà 10 anys, d'aquí un parell, quan vam fer-li el regal a la Teresa d'un parell de llibres. En aquella ocasió eren uns llibres amb motiu del seu 60 aniversari i sobretot vam pensar en els mestres declarats que la Teresa tenia i vam fer bé en aquell moment perquè alguns ja no ens acompanyen i els doctorants que ja començaven a ser una bona colla, ja començàvem a ser una bona colla.
anys més tard vam pensar que era bo que la Teresa es pogués acomiadar de l'activitat docent fent el que es fa a moltes universitats, que són allò de la darrera lliçó, l'última lliçó. Tot i que no és un nom gaire bonic, perquè una persona pot anar donant lliçons fins abans de morir-se. I per tant no era una cosa que ens agradés com a títol. Però pel que fos, perquè la Universitat Pompeu Fabra és molt nova, no té tradició i per molts motius doncs, no es va produir la circumstància i a més es va produir que amb el nomenament com a presidenta de la secció filològica i després com a responsable de la càtedra Pompeu Fabra, doncs, tot això es va accelerar molt. I com que no ho vam poder fer, vam pensar que havien de trobar l'oportunitat de fer-ho i el grup d'investigació IULATERM, que ella va fundar, vam pensar que era molt millor que no ho féssim sols, sinó que la petjada que referien els membres de la taula, doncs aquesta petjada l'havia anat deixant la Teresa al llarg de tota la seva trajectòria en les diverses institucions on havia treballat. I va ser molt fàcil, ens hem posat d'acord amb l'Institut d'Estudis Catalans i la representant que ha estat a la comissió d'organització ha estat la professora Maria Josep Cuenca, que avui lamentablement no ens ha pogut acompanyar. Vam anar al Termcat, també doncs, no vam tenir cap mena d'entrebanc, al contrari, tothom molt encantat de fer-ho, i en aquest cas a l'organització hi ha en Jordi Bové, el seu director. Els serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona, l'antic servei de llengua catalana que va també crear la Maria Teresa Cabré, doncs la Conxa Planes i el David Casals han estat darrere també de tot el que hem organitzat. El Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona, on tants anys va impartir mestratge, amb en Lluís Peirató, que avui coordinarà, moderarà la taula rodona que tindrem a continuació, i les sèniors que quedem del grup actual, doncs la Rosa Estopal, l'Ona Domènech, la Judit Freixa i jo mateixa. I avui ja també amb l'ajut de tota la jovenalla que ens acompanya, de tots els doctorants i estudiants de màster i companys col·laboradors que són amb nosaltres a l'Institut. Com sabeu, hem organitzat unes taules. No tenim gaire recursos i, per tant, els organitzadors hem intentat fer una cosa, no hem pogut portar ponents de molt lluny, però hem tingut un criteri molt clar, que estiguessin implicats amb les matèries que orienten cada una de les sessions i que fossin estimats, estimats per la Teresa i gent que són amics, són alumnes o no, o són companys. Per tant, volem no només que sigui un acte acadèmic, sinó un acte com el que ha de ser, un acte també amical, fraternal. I avui ens acompanyen en Joaquim Mallafré, en Vicenç Salvador i en Lluís Dizaguirre, a la taula de lingüística aplicada. Al desembre ens acompanyarà Toni Font de la Universitat de Barcelona, Marta de Blas de la Politècnica, Mercè Soler del Consorci, Joan Malià de la Universitat de les Illes Balears. Al mes de febrer, a la taula de norma i diccionari, ens acompanyaran, en aquest cas acadèmics, en Joan Martí Castell de l'Institut d'Estudis Catalans, Manuel González de la Real Acadèmia de la Llengua Gallega i Miren Azcárate d'Euskal Zaindia al País Basc. Al mes d'abril tindrem els companys Joan Vallès, de Biologia de la Universitat de Barcelona, Fernando Pardos, que havia estat membre de l'Institut de Lexicografia de la Real Acadèmia i professor també de Biologia, i Carles Tevé, que vindrà també de Xile, que company nostre, que podrà venir i serà la taula de terminologia. I l'última taula, que serà el mes de juny, quan ja et farà bo, i podrem gaudir altre cop del pati que tenim aquí, doncs tindrem la taula de neologia amb José María Gómez Clemente de la Universitat de Vigo, Gloria Guerrero de la Universitat de Màlaga, Joaquín García Palacios de la Universitat de Salamanca i Giovanni Adamo de la Sapienza de Roma. Per tant, amics, tots molt estimats, i no hem pogut ser tots els que segurament hauríem volgut ser-hi, ni tots els que ens agradaria haver convidat, però creiem que és una representació de gent que hem estat alumne, que ens reconeixem alumnes i deixebles de la Teresa, i també amics. Per què? Perquè bàsicament doncs és això. La Teresa ha estat una persona molt generosa intel·lectualment, però també personalment, i això és el que fa petjada, i per tant, doncs, com que ens ha ensenyat també a implicar-nos institucionalment, a implicar-nos socialment, i doncs això és el que estem demostrant sent tots aquí, i això us ho agraïm des de l'organització. Gràcies.
Gràcies. Ara sí que pots pujar al faristol i nosaltres passarem a la primera fila. Uau, fa molta impressió això des d'aquí. El baixeu? Jo passo per aquest cantó. Ah, sí, sí. No sé on em toca, però... Seu aquí, seu aquí. Adéu. Benvinguts tots, tots. Estic una mica emocionada, com podeu imaginar, de veure aquí tants antics estudiants, tants amics, tants col·legues i, a més d'estar tan ben acompanyada institucionalment. De fet, ja fa un quant temps, quan ja m'orientava cap a la retirada de la docència universitària, jo vaig comentar als meus col·laboradors més íntims que el que m'agradaria per la meva jubilació era retrobar antics estudiants. Sabia que això era molt difícil. Era conscient que es tractava d'una empresa gairebé impossible de reunir tantes persones que has tingut, o alguna part d'aquestes persones que has tingut al llarg de 45 anys, perquè he fet classe durant 45 anys. I som aquí. L'estimació de les persones amigues que ho han organitzat, la bona voluntat de les institucions en què he treballat durant aquests anys i les noves tecnologies ho han fet possible. Només puc dir-vos que em sento feliç de compartir avui amb vosaltres aquest privilegi i que dono les gràcies de cor a les persones que ho han fet possible, els que han acceptat de compondre la taula rodona i els que sou aquí per escoltar-me. I vull fer una consideració prèvia. També els vaig dir, quan em van proposar de fer 5 xerrades, perquè van dir, et jubilaràs treballant. Doncs, quan em van proposar de fer 5 xerrades sobre temes que en alguna mesura havia abordat, que no podia ni volia fer conferències erudites, sinó intervencions que em vinguessin de gust. D'aquí que el nom de xerrades, que si escau més que no pas conferències. I per no decebre les vostres expectatives, us haig de dir que jo em limitaré només en aquestes 5 intervencions a fer una mena de passejada pels 5 àmbits en què més he treballat. Serà una passejada personal, però. Inevitablement posaré moltes vegades el jo on possiblement hauria de posar el nosaltres. Però us en demano excuses per endavant perquè segurament no ho podré evitar. I començo avui amb la lingüística aplicada. I deixeu-me agafar un mocador. Se sent bé del final? És que estic una mica refredada i tinc la veu presa. Escrivia en una autobiografia intel·lectual que em van demanar per a una publicació que si a dia d'avui em fessin explicar en quin àmbit m'identifico més com a lingüista, diria que en la lingüística aplicada. Que una bona part de la meva dedicació ha estat en temes de lingüística aplicada i que me'n sento orgullosa. Quan em sentissin, sobre els meus col·legues, alguns se sentirien tan orgullosos com jo d'aquesta etiqueta. D'altres dirien, però per què diu això si no ha escrit res sobre adquisició i aprenentatge de llengües, que és la visió anglosaxona de la lingüística aplicada? I d'altres encara opinarien, doncs quina pèrdua de temps. Per què aquesta diversitat de percepcions? Tot depèn del que consideres que és una llengua natural i del grau de satisfacció que et produeix una resposta o una altra. Anem per pams, perquè tot té una història. Vaig estudiar filologia i em vaig enamorar de la lingüística. Cadascú té el seu tarannà i a mi m'atreien més les formulacions generals, les qüestions, les generalitzacions sobre els fenòmens de llengua que no pas els detalls d'ordre filològic. M'agradava la gramàtica. De fet, vaig entrar a filologia romànica perquè volia ser professora de gramàtica. Em fascinaven les estructures gramaticals. És veritat, des del batxillerat. El lèxic, però, es va imposar sobre la gramàtica. Aquesta lecció no havia de modificar el meu gust per les estructures. En aquesta tria, potser ja hi havia, encara que aleshores no en fos conscient, una inquietud pel factor social,
per la possibilitat d'interrelacionar llengua i fenòmens reals. La meva tesi doctoral va ser sobre discurs polític, més concretament sobre discurs parlamentari, com a través del lèxic es podien detectar les posicions ideològiques dels partits catalans sobre l'autonomia de Catalunya en les discussions del Congrés de Diputats de 1931. Ja ho veieu, un tema ben actual. I també un tema molt difícil, perquè el repte era com analitzar ideològicament un text sense que la teva subjectivitat hi intervingui. Era una il·lusa. Quan vaig començar la tesi, encara creia que l'objectivitat era possible a través d'una metodologia, la lexicometria, gestionada per les màquines. No cal que us digui que ara ja no ho crec, ho veig tot diferent. A la universitat, al Departament de Filologia Espanyola, a la Universitat de Barcelona, vaig impartir lingüística general i, com alguns dels meus col·legues aquí presents, teoria i pràctica de la llengua espanyola. Però quan de la mà del doctor Badia alguns professors vam integrar-nos en l'aleshores departament, nou departament de llengua catalana, em van encomanar l'assignatura de lexicologia. Eren els anys 80 i pocs. Haig de confessar que quan em vaig haver d'enfrontar amb la programació de l'assignatura no sabia pas com posar-m'hi. Els manuals de lexicologia eren un conjunt divers de temes sobre les paraules. No acabava de trobar un fil conductor més enllà de dir que em proposava caracteritzar i analitzar el lèxic de la llengua catalana, això sí, partint de premisses lingüístiques. A poc vaig anar trobant el model que en aquells anys va satisfer la meva docència. La competència lèxica em va donar aquest fil conductor. Els que vau assistir a les meves classes ho deveu recordar. No em proposava dir coses diverses del lèxic com a parcel·les diferents, com si fos un mosaic de coneixements, sinó d'explicar el coneixement que tenim els parlants del lèxic. Aquesta tria em va facilitar les coses, ja tenia el fil que em permetia precisar un objectiu i la metodologia que la gramàtica generativa d'aleshores em proporcionava. Es tractava d'explicar què sabem del lèxic a partir d'allò que diem, l'actuació chomskiana, a partir de com usem les paraules i del que en sabem dir sense haver llegit mai cap gramàtica, és a dir, simplement com éssers que pertanyem a l'espècie humana. D'aquí se'n van derivar bastants treballs sobre la morfologia lèxica a la cerca de generalitzacions a través de les regles de formació de paraula. Encara era dins la gramàtica. El lèxic em permetia moure'm en la gramàtica, però també lligar les paraules amb la realitat. I en ser el component de la gramàtica més irregular, suposava tot un repte tractar de buscar irregularitats. Sempre vaig dir, i ho vaig descobrir en aquell moment, que una pluralitat de coses, de fenòmens, es podia mirar de dues maneres diferents, intentant veure-hi similituds o intentant veure-hi les diferències. I que el lèxic que havia estat titllat del sac de peculiaritats de les llengües, si ens el miràvem buscant similituds entre les paraules, en trobàvem moltes. Eren les regularitats del lèxic, la gramàtica del lèxic. Era el component més complex, això sí, ara en diria polièdric. Del lèxic vaig passar a la lingüística aplicada. Com? Doncs, en el fons és explicar-vos de com arribes on arribes, perquè ets com ets si et passa el que et passa. Els que em coneixen sabeu, el que em coneixeu sabeu, que la falta de moviment, la rutina, la repetició em deixen insatisfeta. Que necessito explorar nous àmbits, de vegades amb resultats infructuosos, tant se val, però la qüestió és intentar explorar una mica més enllà. Ja feia uns quants cursos que explicava lexicologia en l'orientació que acabo de dir, una descripció general del lèxic que servís per totes les llengües. No es tractava de veure el català com una llengua aïllada de les altres, sinó d'ubicar-la en una lexicologia general i tractar-la amb els principis que regeixen el lèxic de totes les llengües. Aquest enfocament cobria tots els meus interessos gramaticals i el meu propòsit lingüístic, però volia explorar nous camins i em mancava un ingredient que donés al lèxic una utilitat social. I així vaig començar a explorar les aplicacions de la lingüística centrades en el lèxic, inicialment la lexicografia, els diccionaris.
de l'interès pels diccionaris, com ha dit molt bé l'Esther, vaig passar la terminologia per un motiu diferent, la creació del terme gat. La terminologia, un altre vessant aplicat a la construcció de glossaris i diccionaris d'especialitat, però també a la normalització dels termes en un context de base sociolingüística. Era un terreny que mai de la vida no havia previst d'entrar-hi. I un tercer fet em va tornar a posar en el camí de la lingüística aplicada. L'Alzheimer que li van detectar al meu pare quan tenia 56 anys, en un moment, als anys 70, en què encara gairebé no se'n parlava, quan pràcticament no hi havia eines de tractament. La meva integració en els cursos de postgrau de logopèdia de l'Hospital de Sant Pau em va connectar amb un altre àmbit de la lingüística aplicada, el del tractament i recuperació del llenguatge. I a poc es van col·locant les peces. Tot semblava bastant encarrilat. El lèxic m'havia obert un vessant aplicat múltiple, la lexicografia, la terminologia dins de la planificació lingüística i la recuperació de llenguatge. I vaig començar a explorar tots els camps en què el lèxic podia tenir un paper rellevant i que podia donar lloc a alguna tasca professional. Això ho recordareu alguns dels meus companys de la Universitat de Barcelona. La producció de recursos, com diccionaris i glossaris, l'ensenyament de llengües, la planificació lingüística, l'adquisició del llenguatge, la psicolingüística, la neurolingüística, la traducció, la documentació, l'enginyeria lingüística, la redacció i supervisió de textos, el doblatge i la subtitulació, l'assessorament lingüístic, etc. Alguns recordareu els cursos de lingüística aplicada perquè era la presentació de moltes d'aquestes parcel·les. D'aquestes exploracions i possibilitats em va sortir una nova assignatura, la lingüística aplicada, que es va obrir al Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona per primera vegada a finals dels anys 80, i no recordo ben bé l'any. L'assignatura va tenir una molt bona acollida. Era, dins del departament, l'única matèria que obria als estudiants un panorama de possibles sortides professionals i els mostrava com amb una bona formació lingüística podien trobar feina en aquells sectors que necessitaven lingüistes, més enllà que aquesta feina o aquesta necessitat tingués un nom. Però em va venir el cuc de la teoria. Una assignatura de tot un any no podia ser només la presentació d'un conjunt divers de possibilitats professionals, cada una d'elles lligada a uns fonaments diferents. Necessitava, novament, trobar una justificació de l'assignatura com a camp de coneixement amb una certa unitat, més enllà de la diversitat de les aplicacions. Necessitava integrar la diversitat en un àmbit de coneixement, en un camp del saber. El llenguatge i les llengües n'eren el component constant, però els àmbits d'aplicació eren tan diferents. No sabia com enfocar l'assignatura donant-li un fil conductor, prou flexible perquè hi pogués enquivir totes les matèries aplicades. I d'altra banda, em calia trobar els fonaments d'un camp de coneixement que per mi era completament nou com a àmbit de saber. I novament l'atzar. Vaig trobar en un viatge a París, perquè aleshores no hi havia internet, un llibre que mai no valoraré prou, La lingüística apliqué i una introducció, de la professora de la Universitat de Bucarest, Tatiana Slama Kazaku, especialista en psicolingüística i aleshores membre destacat del comitè de direcció de l'Associació Internacional de Lingüística Aplicada, l'AILA. Aquest llibre em va obrir tot un món. D'entrada, em va donar els fonaments teòrics que necessitava per justificar que la lingüística aplicada era lingüística, però una lingüística orientada a la resolució de qüestions expressives, informatives i comunicatives. Per això havia de partir necessàriament d'una concepció de la llengua àmplia, no restringida a la seva condició exclusivament gramatical, sinó oberta a la cognició i a la comunicació. D'altra banda, la professora Slama Kazaku deixava molt clar en el seu llibre que la lingüística aplicada no s'havia de confondre amb les aplicacions, de la mateixa manera que la química aplicada a la cosmètica, per exemple, no es pot confondre amb un experiment de laboratori. A més de resoldre'm la justificació i el fil conductor de l'assignatura, del llibre d'Slama Kazaku vaig treure una noció que ha estat un dels eixos de les meves reflexions posteriors
i que fins a la preparació d'aquesta conferència, és veritat, no havia reconegut d'on procedia la noció de camp de coneixement virtual, entès com una construcció intel·lectual, perquè, de fet, i ben mirat, hem de reconèixer que tots els camps de coneixement, fins i tot aquests tan clàssics com la física, la química i la matemàtica, són construccions intel·lectuals i, doncs, virtuals. I és la disciplinarització que els fa semblar reals. L'assignatura es va estabilitzar al programa d'estudis del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona i avui s'ofereix a moltes universitats catalanes i té una gran demanda. Permeteu-me una llicència, rector. Només em sap greu que la lingüística aplicada hagi tingut i encara tingui tantes reserves a la meva actual universitat. Ai, las, que diria el meu estimat doctor Badia. L'any 1989, Lluís Peyretó i jo vam organitzar el cicle de conferències de lingüística aplicada al CosmoCaixa, encara aleshores Museu de la Ciència. Va ser tot un reconeixement de la lingüística aplicada. I la concepció que aleshores vaig haver de precisar i que vam exposar contínuament Lluís Peyretó i jo en una de les ponències, encara la considero vàlida avui amb algunes matisacions. I fins aquí la història. I com concebo ara la lingüística aplicada? Si partim de la definició entre camps de coneixement i disciplines i entenem les disciplines com el resultat d'una acceptació social, científica o professional que es mostra en congressos, revistes, associacions, monografies, assignatures de programes d'universitat, etc., podem dir que la lingüística aplicada està totalment disciplinaritzada, encara que hi hagi concepcions més restrictives i d'altres més àmplies. I aquest fet no crec que incomodi a ningú. Ara bé, si concebem els camps de coneixement com el conjunt estructurat i internament coherent, de fonament sobre un objecte que ha de ser específic, explícit, precís i observable, podem dir que l'objecte de la lingüística aplicada és el llenguatge, el mateix objecte que de la lingüística, però concebut holísticament, polièdricament, és a dir, en les tres dimensions que el caracteritzen: la pròpiament lingüística, gramatical i pragmàtica, la social i la cognitiva. Entrar en aquest objecte des de la lingüística suposa tenir una teoria del llenguatge de base gramatical i pragmàtica, però que respecti i articuli les seves interrelacions amb les dimensions social i cognitiva. Respectar no vol dir explicar-les, sinó simplement usar una teoria que no les invalidi. I això sí que podria incomodar els qui diuen representar de manera exclusiva la lingüística. Com a camp de coneixement lingüístic orientat a l'anàlisi i resolució de qüestions socials lligades a l'expressió, la informació i la comunicació, la lingüística aplicada té, com qualsevol altre camp de coneixement, el seu vessant teòric, el corpus de principis lingüístics pertinents en cada cas, i el seu vessant aplicat, que dona lloc a aplicacions concretes. Una concepció polièdrica de la lingüística per a un objecte polièdric, el llenguatge. Poliedricitat manifestada en dimensions, perspectives i focalitzacions. Poliedricitat que ens permet donar compte d'un objecte, el llenguatge, com un fenomen complex i de la lingüística aplicada com una de les orientacions de la lingüística, necessàriament interdisciplinària i orientada a objectius específics d'ordre pràctic. Heus així com vaig arribar a la lingüística aplicada i la vaig incorporar a la meva vida professional. Me'n vaig enamorar fins al punt que vaig deixar la meva estimada Universitat de Barcelona per poder crear un institut centrat en la lingüística aplicada a la Universitat Pompeu Fabra. Un cop vaig constatar que el meu projecte de crear-lo a la Universitat de Barcelona no despertava cap interès en els qui aleshores tenien el govern de la universitat. Si he portat alguna cosa en el terreny de la lingüística aplicada, sou vosaltres, els qui heu estat a les meves classes i els qui m'heu acompanyat d'una manera o d'altra en alguna fase d'aquesta aventura, els que ho heu de dir. Jo només sé que he tingut la immensa sort de dedicar-m'hi, malgrat les dificultats perquè he hagut de passar, els obstacles que he hagut de sortejar
i la manca de reconeixement que bastant sovint he hagut d'aguantar. Però si ha estat així, em dic sovint, deu ser per alguna cosa, oi? I amb això acabo la meva introducció a la lingüística aplicada. Moltes gràcies. Bona tarda, moltes gràcies a tothom per ser aquí, per la vostra assistència. Moltes gràcies al comitè organitzador. Jo, de fet, formo part d'aquest comitè i aleshores és una mica... fa una mica d'angúnia, oi? Que jo sigui aquí, però en fi, diguem que no vam trobar ningú més. O com a mínim, deixeu-me dir que agraeixo que no impedissin que fos aquí, perquè em fa molta il·lusió en termes personals de ser-hi i perquè considero que és tot un honor. I moltes gràcies, evidentment, a la Teresa, ho diré tantes vegades que, en fi, aquesta serà la primera, però no l'última, i moltes gràcies als ponents, que també ho vull dir de seguida, perquè han fet un esforç, amb allò que se sol dir, unes agendes molt complicades i molt complexes per ser aquí. No em faré una presentació acadèmica, perquè són persones molt conegudes i, per tant, simplement diré, amb ordre alfabètic, sense gaires errates, espero, i amb ordre geogràficament invers en relació al lloc de treball que ocupen, doncs que tenim en Lluís d'Eixaguirre, professor de la Universitat Pompeu Fabra, un pioner a l'hora de parlar de lingüística computacional, d'aplicacions de la informàtica a la lingüística. Tenim en Joaquim Mallafré, professor de la Universitat Rovira i Virgili, magnífic i excel·lentíssim traductor, com és conegut. I una mica més avall, en la geografia, mirant cap al sud, tenim el professor Vicent Salvador, catedràtic de Filologia Catalana de la Universitat Jaume I a Castelló, especialista en diversos variats i diria que molts temes de llengua i literatura catalanes, però també amb una dimensió internacional molt, molt coneguda. A la Teresa Cabré li voldria agrair primer de tot que fa més d'aquests 25 anys que figuren sovint com a aniversari, pel que ha dit hem de calcular que són ben bé 30 o probablement més de 30, que comencés a pensar en el perquè de la disciplina, en el perquè de la lingüística aplicada. És un agraïment bastant abstracte, però n'hi haurà d'altres de molt més concrets. Per què dic això? Doncs perquè, evidentment, sempre hi ha un què i sempre hi ha un com i són probablement més superficials. Però com en moltes aventures i en moltes empreses humanes, al bell mig de tot hi ha un altre interrogant. A vegades una mica misteriós, a vegades no tant, però és sempre un per què. I en el cas de la lingüística aplicada, el perquè és fonamental. En aquest cas diria que el misteri és relatiu i que es pot concretar amb una paraula que ha sortit en la magnífica exposició que ens ha fet, com sempre, la Teresa, que és la paraula problema. Problema, com a terme genèric, podria ser qüestió, podria ser tema, el point, aquell anglès, potser també, no? El problema, per què? Doncs problema perquè és una qüestió que trobem que se'ns apareix cada vegada que parlem de comunicació, que se'ns apareix cada vegada que parlem de societat i que se'ns apareix cada vegada que parlem de cultura. Perquè comunicació, cultura i societat formen una mena de triangle en què sempre hi ha el llenguatge al darrere. No hi ha societat, ni hi ha comunicació, ni hi ha cultura, si no hi ha llenguatge. I el llenguatge fonamental és el verbal, per descomptat, per molt important que siguin les varietats o els llenguatges no verbals. Si utilitzem la paraula problema, de seguida n'hem d'utilitzar una altra, que és l'altra punta, l'altre extrem del per què, que és la paraula solució. I aleshores es produeix aquesta mena de dicotomia o de gradació o de gradient, que, en fi, que són com paraules inverses, no? Que són les del problema i la solució. Va venir al cap aleshores una frase bastant típica, una citació d'aquestes prou coneguda, que em pensava que era d'en Karl Marx, però per sort ho vaig mirar i no, era del senyor Vladimir Lenin, que tampoc no és gaire lluny, però en fi.
Diu, si no ets part de la solució, ets part del problema, actua. És bastant coneguda, bastant directa, fa una mica d'angúnia i tot, perquè de vegades els que som més aviat tímids, introvertits i ens quedem mirant en fi les coses des de la barrera o des del darrere a la tanca, sembla que ens posen una situació una mica incòmoda. Però, en fi, és veritat que molt sovint, si no formes part de la solució, és que formes part del problema. Sempre m'ha fet pensar, des del moment que vaig començar a pensar en el que podia dir avui, sempre he acabat pensant que la Teresa Cabré era l'exemple perfecte de formar part de la solució i no del problema. És a dir, de tenir la capacitat d'actuar i, a més, d'actuar per solucionar alguna cosa. Em sembla que s'ha fet molt, molt evident en el que ha dit ella i, per tant, hi passo per sobre ràpidament. Però tant en un sentit intel·lectual, per la seva originalitat, per la seva capacitat de pensar sempre coses noves, de no remetre simplement a la bibliografia, a posar en relació una cosa amb l'altra, sinó de generar ella coneixement, com pel sentit pràctic, és a dir, la capacitat d'actuar i de crear organismes, de crear institucions, és una parella realment magnífica. Perquè molt sovint el que trobem és gent que teoritza bé i que té una bona capacitat d'abstracció, però que després potser no actuen. O gent molt pràctica, en el bon sentit, no en el rutinari, sinó que tenen una capacitat de manejar-se molt bé en qüestions pràctiques, però que en canvi potser no tenen com a paral·lel aquesta capacitat d'abstracció. Amb la Teresa Cabré es produeix un binomi excepcional, que és que té les dues dimensions. En aquest cas, podria dir que ha estat una mena de lingüista aplicada exemplar, tant de jove com de gran, en la teoria i en la pràctica, i hauria d'afegir canviant de gènere literari en la salut i en la malaltia, perquè avui, per exemple, està molt constipada i, en canvi, ha continuat fent una exposició realment exemplar. Realment, potser val la pena tornar-ho a dir, la lingüística aplicada té una dimensió teòrica, encara que a vegades algú no s'ho pensi i algú altre se n'oblidi. I té una dimensió pràctica que concreta o materialitza la teoria en una acció determinada. Vist així, i això sí que crec que tant és fa 25 anys com ara mateix, vist així jo diria que la lingüística aplicada és una mena de teoria de l'acció, portada a la pràctica i, evidentment, referida a qüestions lingüístiques o referida al llenguatge. Però seria la teoria de l'acció en el sentit que cal ordenar, endegar alguna mena d'empresa teòrica, però després ser capaç de traspassar el límit de l'abstracció i portar-lo a la dimensió aplicada, a la dimensió estrictament pràctica, com a solució d'algun problema, d'alguna qüestió lingüística. Aquí hi ha un punt en el qual jo, almenys últimament, he posat bastant d'èmfasi, que és la capacitat de mediació. Perquè em sembla que el lingüista aplicat, la lingüista aplicada, el que fa bàsicament és una tasca de mediació entre la teoria i la pràctica, entre el monolingüisme i el multilingüisme, molt sovint, entre la monoverbalitat i la multimodalitat comunicativa, etc. Crec que es podria dir així, i en aquest cas tindríem com a exemple, el repeteixo paradigmàtic, la Teresa i la seva capacitat doncs, de fer de mediadora. Una altra paraula en català més escaient potser, però que segons com sona, no sona tan bé, que és mitjancera. He estat aquesta tarda buscant el diccionari i en alguns casos ho dona com a sinònims i té la seva gràcia, perquè no per tothom és el mateix, no? La mediadora i la mitjancera, però en fi. Tornem al per què. Quina és la raó? Doncs ja ho he dit o mig insinuat. La solució dels problemes. Per què la solució dels problemes? Doncs perquè de problemes n'hi ha. De vegades es creen. Preparant això, llavors sí que, en aquest cas, per pura casualitat, em va caure a les mans una altra citació, que aquesta sí que era de Marx, però no de Karl Marx, sinó de Groucho Marx, que queda més lluny, i que correspon a un altre espai mental. Segurament menys acadèmic, però al meu entendre molt digne de respecte, perquè l'humor és una cosa extremadament seriosa i important. Parèntesi, massa important com per deixar-la només en mans d'humoristes, sobretot si són dolents, que n'hi ha bastants, però que ara no és el cas. Reprodueixo l'original amb una mena d'anglès mediterrani, que ja em perdonareu.
després ja ho traduiré i espero provar l'examen aquí el meu col·lega a l'esquerra, però en fi. Politics is the art of looking for trouble, finding it everywhere, diagnosing it incorrectly and applying the wrong remedies. O sigui, fent aquest exercici que espero provar de traducció, la política és l'art de buscar problemes, trobar-los a tot arreu, fer-ne una diagnosi incorrecta i aplicar-hi les solucions, dolentes o equivocades. Em vaig trobar fabulós. No sé si Groucho pensava ja en els polítics espanyols o si era un tret o una mena de tendència universal, una mena de universal polític. Però fent el paral·lel amb la lingüística aplicada és exactament això, a la inversa. El que fa la lingüística aplicada és buscar els problemes lingüístics i comunicatius, i n'hi ha un bon munt, trobar-los, diagnosticar-los amb encert i aplicar-hi les solucions adequades. És exactament això. Això és el que fa la lingüística aplicada, això és el que ha fet durant els últims 25 anys, crec, cada vegada d'una manera més clara, i això és el que ha fet la Teresa Cabré durant molt de temps, i això és el que li hem d'agrair, i vaja, li vull agrair personalment. Perquè, a més, a part de ser una tasca brillant, intel·ligent i efectiva, és una tasca realment ingent, és extensíssima, i per sort continua ampliant-la. Avui parlem o parlo d'aquesta tasca en termes més o menys generals, de lingüística aplicada, o fins i tot, si voleu, només de lingüística, perquè al final, fins i tot segons com s'obre l'adjectiu, o parlem de ciències del llenguatge, parlem en definitiva de llenguatge, de llengües, de la nostra capacitat mental, dels usos socials i de la cultura. I per això parlem i parla de lexicologia, de lexicografia, de terminologia, de neologia, de logopèdia, però també, i potser és una mica menys conegut i m'hi estendré 5 minuts o menys, també d'anàlisi del discurs, de planificació lingüística i de la reflexió mateix sobre el concepte de lingüística aplicada. Això sí que ens n'ha parlat. Potser aquests camps o subcamps o parcel·les són menys conegudes en el cas de Teresa Cabré, però vaja, va ser pionera realment fent estudis i articles d'anàlisi del discurs, no només en els estudis lingüístics catalans, sinó en el conjunt del que estarien els espanyols com a mínim, sense anar més enllà, però en fi, amb excel·lents aportacions a la lexicometria, per exemple, com a mètode per localitzar els trets ideològics. Ens n'ha fet 5 cèntims abans. Amb tot això ens n'hem anat a la dècada dels 70 del segle passat. Poques bromes. Va ser pionera promovent un màster de lingüística aplicada. Saltem una dècada endavant, als 80. I saltant una altra dècada, ja seríem a les 90, va organitzar, ara fa 25 anys, un cicle de lingüística aplicada. Realment el cicle el va organitzar ella, que es deia la lingüística aplicada avui. Mirat des d'avui, la lingüística aplicada ahir o abans d'ahir. Un cicle al Museu de la Ciència, l'any 1989. Un escenari en aquell temps no gaire freqüentat pels actors i les actrius del gremi lingüístic. Anava a dir de la comèdia lingüística, però tenint en compte els pressupostos de la recerca en el nostre camp, ja sabeu que més aviat ens movem en el gènere del drama realista. Bé, s'ha fet evident que utilitzava el terme problema en un sentit molt genèric, d'aquests mots que es van inflant, qüestió, tema, però realment és així, tenim feina, tenim problemes a l'hora de fer un diccionari, de plantejar-lo, perquè és diferent si és la llengua que parlem o si és multilingüe, si és general, si és especialitzat, si és d'argot, si és per criatures. El mateix si volem fer un corpus, si volem ensenyar la llengua a l'escola o a gent gran, o ensenyem català a l'estranger, o als estrangers que venen i que molt sovint es queden aquí, que per tant al cap d'un temps deixen de ser estrangers, com escrivim, com fem un estàndard, etc, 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 que és el que se sol dir com quan ja no saps què més dir. No? La lingüística aplicada com a orientació, amb el per què, i d'una manera doncs, que ja ens ho ha explicat la Teresa abans i que no continuo. Com han canviat, per anar acabant, les coses en els últims 25 anys? Com han canviat aquests problemes? Els meus doctes col·legues ho explicaran en els seus camps i d'una manera segurament més detallada. Jo em limito a donar una opinió bastant matisada. Bastant matisada perquè depèn d'això que ara els cognitivistes em sembla que anomenen perspectivització, no? Depèn de com tu miris. És allò
que dèiem del got mig buit i mig ple, però en fi, explicat d'una manera més tècnica. Si fem un zoom més tancat o més obert, si donem una orientació més macro o més micro. Des d'un punt de vista tecnològic, per exemple, i més micro, doncs segur que les noves o novíssimes tecnologies han fet canviar i molt el panorama de la lingüística aplicada. Fer un corpus avui o fer-lo en 1990 és molt diferent i no cal que m'hi endinsi. En el camp més metascientífic o més epistemològic, jo diria que el que ens ha explicat la Teresa continua sent perfectament vigent. No hi ha gaires canvis. Jo crec que s'ha accentuat la interdisciplinarietat, o si voleu la transdisciplinarietat, que algú diu que no és ben bé el mateix, o aquest concepte del cross, no?, anglès. Segurament també s'ha accentuat el sentit crític i cada vegada hi ha com un acostament més evident entre la lingüística aplicada i les disciplines lingüístiques crítiques, ja m'hi referiré d'aquí un moment. I el fet és que, pensant també a l'inversa, poques actituds veig tan al revés del que seria l'actitud adequada en lingüística aplicada com el que seria una mena d'anti-interdisciplinarietat i una mena de caràcter acrític. Pel que fa al primer concepte, aquesta anti-interdisciplinarietat, primer de tot s'hauria de dir que és una paraula llarguíssima i que em sembla que és una bona candidata a ser la paraula més llarga en català, perquè una de les típiques, ja em corregiran, és anticonstitucionalment, que també té gràcia que sigui la paraula més llarga en català, tenint en compte altres factors sociocultural polítics. Però, en fi, preferiria que... També. Sempre es pot anar prefixant i podem posar un hiper-anti-interdisciplinaritat, etc., o la no-anti-interdisciplinaritat, que ens sembla que seria l'actitud adequada. Per què? Perquè, com també ens acaba de dir la Teresa, és difícil trobar solucions en el món tancat d'una lingüística, i encara més si és una lingüística concebuda com poca cosa més que una mena de gramàtica o de gramàtica estesa. La segona actitud, l'acriticisme, acriticisme, atenta contra qualsevol ciència, és evident, però potser d'una manera més temerària encara contra el que serien ciències socials o ciències humanes, si admetem l'adjectiu. Fa temps que s'ha parlat de lingüística crítica, fa temps que s'ha parlat fins i tot de lingüística aplicada crítica i fa molt temps que s'ha parlat d'anàlisi del discurs crítica o d'anàlisi crítica del discurs. Sigui el que sigui, jo diria que hi ha una certa convergència, i ara sí que vaig acabant del tot, entre el camp de la lingüística aplicada i el camp en general de l'anàlisi del discurs. Per què? Perquè no es pot fer lingüística aplicada sense analitzar materials lingüístics. I no es pot analitzar materials lingüístics sense tenir una actitud crítica. Per tant, al final vas a parar al mateix lloc. Hi ha altres recobriments, per exemple, amb la multimodalitat comunicativa, per exemple, amb el multilingüisme i, per exemple, amb el multiculturalisme. Serien tres trets molt bàsics, també. I podem pensar que són unes certes modes, però són també signes dels temps, signes com a senyals i com a símbols. Multimodalitat, multilingüisme i multiculturalisme. Vaig acabant. Hem d'agrair a Teresa Cabré la seva tasca, el seu perfil de múltiples dedicacions aplicades i la seva capacitat de treball extraordinària. En definitiva, la seva feina i les seves aportacions. Fa 10 anys, presentant uns llibres d'homenatge als quals s'ha referit la Mercè Lorente abans, li vaig dir que en termes així més aviat esotèrics tenia un karma molt especial i que en termes més casolans, locals i tradicionals, doncs que potser devia ser la Verge del Carme que li havia fet uns dons especials. Sigui el que sigui, la donació era realment molt merescuda i aquesta combinació de biologia amb la capacitat i de cultura amb l'esforç i la tenacitat han anat del bracet i ha estat magnífica. Per tant, moltes gràcies, Teresa. Moltes gràcies. Continuo ara amb el paper de moderador que m'ha correspost i dono la paraula ja immediatament a Lluís d'Istaguirre, que necessita un ratolí o que potser s'ha de posar al costat del faristol. Aprofito per dir que la Mercè m'ha recordat ara que em vaig empipar molt quan es van fer aquells llibres i no m'hi van convidar. I vaig protestar, que és una cosa que se'm dona molt bé. Però se'm va fer entendre que no hi havia pressupost per tota la gent que hi hauria volgut ser. Per tant, avui em considero una mica reparat en no haver tingut en aquell moment aquella oportunitat.
Amb això avançarem? Sí. Perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Jo hauria de fer una panoràmica del que, el que connecta la trajectòria de la Teresa Cabré amb el processament del llenguatge natural, l'enginyeria lingüística, com ho vulgueu dir, però m'ha semblat que per poder valorar tot allò en què ella ha influït, hauria de començar fent-vos dues reflexions. Bé, això és simplement que es desambigua, correctament. En primer lloc, us voldria presentar aquí el senyor Google, no sé si el coneixeu, que sap traduir. Si sabeu una mica més d'anglès que el meu, veureu que aquí hi ha alguna cosa que grinyola. Això de que Rist és Nina, doncs, d'alguna manera, hi ha algun problema. Bé, estic fent moltes trampes. La primera trampa és que us estic amagant, que de fet a baix ja m'està dient que potser no és Nina, potser és Canell. I de fet l'altra trampa és que estic mostrant el context en què més fallen aquests sistemes, que és frases molt curtes. Les típiques anècdotes de la premsa traduïda són els titulars i els peus de foto, especialment quan la paraula conflictiva és la primera o la darrera, aquell cas típic de Leo Messi haciendo el gol, que es va convertir en llegeixo Messi fent el gol o una cosa així. No? La paraula ambigua és justament la primera de totes. Bé, la trampa és, doncs, si jo li dono un context més llarg, en tot cas el problema no el tinc amb el Canell, el problema el tinc amb que això de a causa d'una quantitat severa de dolor em sona molt estrany. L'exemple anglès el vaig agafar de la xarxa, tampoc no puc acreditar que en anglès dir-ho d'aquesta manera no sigui precisament molt poc normal, però en tot cas aquí no tindria el problema amb el Canell. Aquí el problema el tinc amb que la meva llengua té un futur compromès en funció de quines tecnologies s'hi adaptaran i de quina qualitat. I aquesta qüestió resulta que avui en dia està en mans d'un monstre pèrfid que es diu el mercat. I en aquest cas aquest mercat està representat pel senyor Google, que decideix que el català és una llengua prou important com per oferir traducció, però no prou important com per oferir traducció directa de l'anglès al castellà, ai, al català. Per tant, decideixen que fan un bon traductor pel català, del castellà al català, i si hem de traduir del xinès, doncs segurament passarem per l'anglès, de l'anglès passarem al castellà, del castellà passarem al català, i aquí comença tot perquè no entendrem res. Però la veritat és que això està marcant l'evolució de les tecnologies, el fet que hi ha unes empreses que tenen uns interessos i que hi posen unes milionades que nosaltres no tindrem mai totes les universitats catalanes juntes, no tindrem mai els diners per recerca que mou aquest gegant. Això ens porta a un panorama en què les llengües, en funció de certs progressos, van quedant classificades i van tenint unes expectatives de supervivència condicionades. Les llengües que només s'han transmès oralment són les primeres candidates a desaparèixer, per tant, l'escriptura ens condiciona una frontera, però avui en dia apareix una altra, que és el processament. Les llengües que disposen d'eines de processament es distingeixen de la resta de llengües escrites perquè tenen moltes més possibilitats de supervivència. I en un futur molt, molt pròxim, molt pròxim, poden ser 30 anys, hi haurà llengües per les quals funcionaran en plena normalitat i sense cap mena de problema els sistemes de reconeixement de la veu i d'altres que no. Això ho està movent el mercat, insisteixo. Llavors, de tota manera, he posat aquí una classificació que són les llengües ONG, on posaríem el català. És a dir, aquelles llengües que aconsegueixen tenir una presència a la xarxa, que aconsegueixen disposar de tecnologies, fonamentalment perquè al darrere hi ha un treball de voluntariat impagable. Es diu ara, es repeteix molt allò de que hi ha 6.000 llengües, no ho tinc clar, potser són 3.000, però que a final del segle present només en quedaran 100. Si passem la frontera del processament, ja només en queden 100, avui, i ara us ho ensenyo. Si aquest senyor que es diu Google i que mana tant, li demanem que volem configurar les llengües, doncs d'entrada ens diu, mireu, aquestes són les que manen. I observeu que el seu concepte de llengua doncs és compatible amb que hi hagi un portuguès de Brasil i un portuguès de Portugal, que hi hagi un hrvatski,
curiosament, i en canvi doncs, el francès del Quebec no s'individualitza, o l'espanyol d'Amèrica, aquí mateix, sí, perdó, el d'Amèrica sí, el que no és el francès. Val. Això ens diu, en tinc més, en tinc més, veiem-los, així passant una mica ràpid, són dues pantalles, i si no m'equivoco eren unes 120 llengües. Pel senyor Google existeixen més llengües, però no les té parametritzades. De fet, l'any 95 vam fer una campanya perquè s'indexessin pàgines en català, llavors no existia Google encara, el destinatari va ser Altavista, ho vam moure des de l'Iula i ens va secundar i ens va donar un impuls molt important VilaWeb, que llavors també naixia, i el factor clau va ser regalar-los. Avui en dia faríem una llicència Creative Commons, però llavors no existien aquestes coses, una llista de paraules gramaticals que els ajudés a identificar la llengua. El fet de posar al domini públic una llista de paraules gramaticals va fer que primer Altavista i després tots els altres diguessin, ui, aquí hi ha negoci a fer i en surt de franc. Bé, si en comptes de mirar el senyor Google mirem LibreOffice, que és una iniciativa de la xarxa, doncs allà baix, a mà esquerra, ho dic així, ara m'oferien un llapis així d'aquells tan macos, però resulta que tenim una altra sala tan plena com aquesta a baix que no veurien la punta de làser. Per tant, ho diré, ho descriuré. A baix, a l'esquerra, si no m'equivoco, hi ha un número 87, que és el nombre de projectes de diccionaris. No és aquí? O potser? Sí, a baix. És el nombre de projectes de diccionaris que hi ha oberts a LibreOffice. On són les 6.000 llengües? En tot cas, no troba... Gràcies. Però no, de fet, estava dient que no el faria servir. Ah, no hi ha ningú baix? Ah, ostres, ara m'has trencat el... Bé, de tota manera, ai, que ho estem fent amb streaming, que diuen? Sí? Doncs ja està, ja tinc l'excusa perfecta. El món mundial ens veu. Podem mirar la Viquipèdia. La Viquipèdia seria un altre exemple d'iniciativa que neix del voluntariat. Hi ha 200, no ho veig bé, 291 o 92 llengües per aquí, no? Les dues últimes amb zero entrades. O sigui, hem fet la interfície, han traduït tota la interfície de la Wikipedia a aquella llengua, però ja se'ls han acabat les forces i no han fet ni una sola entrada. En tot cas, el català, si mireu aquí la llista, doncs surten coses bastant curioses. De fet, també a Google, en la primera llista, surt l'esperanto, que jo dono credibilitat a la informació que diu que té uns 4 milions de parlants que no es veuen perquè estan repartits pel món, però surt l'interlingua, que ni els mateixos autors de la Viquipèdia amb interlingua no s'atreveixen a quantificar quan són, perquè probablement no passen de 50. I en canvi, són prou actius com per tenir presència. El català se situa 17a, em sembla, no ho veig bé des d'aquí, però està allà dalt de tot, per davant de moltes altres llengües. Aquí tenim, per exemple, el basc, tenim l'esperanto per davant, i tenim, això ho veurem tot seguit, quan jo vaig estar a Iugoslàvia per primera vegada hi havia una llengua que es deia serbo-croata. Ara tenim el serbi de Sèrbia, tenim el serbi de Bòsnia i tenim el bosanski, o sigui el bosnià, que es reivindica com una llengua diferent, totes tres diferents del croata, i apareixen per aquí. És a dir, si volem comprar les eines lingüístiques de pagament de Microsoft, o sigui, les de primer nivell, les que Microsoft considera més importants, que són 40, ens hi apareix el serbi i el croata. Després tenim el segon nivell, 75 llengües menys importants, tan poc importants que Microsoft decideix no guanyar-s'hi la vida. Te les pots descarregar gratuïtament. I entre aquestes hi ha el valencià, aquí baix a mà dreta, i el català. Bé, si hi ha l'espanyol d'Amèrica, vull dir, no ens ho hem de prendre com... No vol dir, no és com la web d'Hisenda que està en valencià, no. En tot cas, aquí tenim un serbi amb cirílic de Sèrbia, un serbi amb cirílic de Bòsnia, però tenim un bosanski amb cirílic i un bosanski en llatí. O sigui que, de fet, no són 75 llengües. Quan diem que d'aquestes 3.000, 6.000, potser seran 100, si netegem la llista quedarà més curta. Bé, hem anat progressant en totes les llengües i també en català en el que hem anat posant dins dels ordinadors. Vam començar fent llistes de paraules al començament, el vocabulari bàsic del Llobera segurament va ser una de les primeres eines que es va beneficiar d'ordinadors, una llista de 10.000 paraules. I això sí, no teníem
ni majúscules ni minúscules l'any 70. Eh? No diguem accents, mare meva. Demanar-li accents a un informàtic era gairebé un insult. Els 80 sí, ja teníem majúscules i minúscules i al final dels 80 ja teníem accents i la C cedilla i la N amb tilla i tot això. Als 90 arriba Unicode, que ha estat una eina fonamental perquè tot això pogués arribar a totes les llengües. Però jo aquí el que us he volgut mostrar és que com més sabem, menys sabem. És a dir, que a mesura que anem expandint els recursos que tenim posats dins l'ordinador, cada vegada es fa més evident el que no sabem, el que no tenim, les multituds de coses. I aquí podríem posar, per exemple, el que no entenem, com és que aquest tanoca de Google Translator, que l'únic que fa és agafar milions de pàgines i indexar-les, pugui arribar a fer el que fa sense o amb una mínima informació lingüística. En tot cas, bé, aquí sortia això de la campanya, que en el seu moment va servir per donar sortida. Se m'ha avançat. Val. Tenim un problema per gestionar tota aquesta informació que va creixent. I aquest problema moltes vegades és la... O sigui, que hem arribat a entendre que no sabem moltes coses crucials de la llengua. Ara imagineu-vos això que plantejo aquí, que en aquests moments tinguéssim accés a tots els discursos del Sant Romà, a tots els sermons de totes les parròquies, de tot el planeta, des de Constantí. Em direu, home, molts d'aquests sermons no valen res. I si aneu al Twitter i al Facebook trobareu tota mena de porqueria, però justament el nostre problema és discriminar-la, interpretar-la. Sobretot perquè no sabem. Hi ha moltes informacions que ens falten que són de context històric, de les persones implicades, etc. I necessitarem eines que ens ajudin a arribar a tot això. Eines que ens ajudin, no nosaltres. Aviam, d'aquí 100 anys, quan vulguin llegir la premsa d'avui, necessitaran que a cada article hi hagi unes metadades que ens expliquin si aquell senyor és polític, no és polític, quina importància va tenir, quants anys va passar a la presó, no, bueno, també pot ser que no sigui polític, etc. Clar, si arribem a aquesta notícia, jo vaig caure en aquesta notícia per casualitat i em va cridar l'atenció aquest titular tan estrany. És de Premi Nobel. És de Premi Nobel. Algú que hagi aconseguit redactar una cosa tan insidiosa perquè tu t'acabis preguntant per les opcions sexuals de determinades persones, perquè hauria pogut dir boda gai, no? La boda gai ja està. Bé, aviam, el meu desambiguador i les meves eines d'anàlisi em donen quatre interpretacions d'aquesta frase. En funció de l'antecedent del possessiu, el su, i en funció del con d'on te'l penjo. Val? A quina més rebuscada? I d'això es tractava, suposo. Clar, a més, comencem a llegir i resulta que ens hi surt un ministre que condecora verges, però no verges vives, eh? Verges d'estàtues, que també va a la boda con el novio. Realment, entendre això el que ens porta és a preguntar-nos moltes altres coses. Bé, m'estan cridant ja a l'ordre i per tant tiro endavant. Per recapitular, dues coses. Una, que el català hi és, que el català està en gairebé tots els rànquings entre la llengua 10 i la llengua 20 de les coses d'internet, de les coses d'ordinadors i tot això, i que hi és per moltes coses que s'han fet des d'aquí, amb suport institucional, però tots sabem que molt limitat. Esperem que l'any que ve el Ministeri de la Llengua Catalana de la República comenci a fer tot el que no s'ha fet aquests últims anys, però també tenim uns grans reptes a cobrir, unes eines que s'hauran de desenvolupar. Hem d'aconseguir que els ordinadors puguin entendre administrar tot aquest coneixement del món que fa que la majoria de vosaltres, quan heu vist el titular, només heu pensat en una interpretació, perquè sou persones normals. De fet, jo sóc el perifèric més car del meu ordinador i per això em passen coses d'aquestes, que acabo trobant tantes ambigüitats. Bé, a mi m'han dit que parlés de 25 anys, però jo recuperant a la meva biblioteca he trobat una contribució, una taula rodona de l'any 77. Això era una màquina d'escriure,
pels que no ho sapigueu, i era tan complicada que si t'equivocaves mirau la tercera línia o afegies a mà, vull dir, veureu que està fet així. Doncs bé, estem parlant de gairebé 40 anys, i en aquests 40 anys doncs trobem aquesta petjada que abans s'ha dit de la Teresa en un servei de lexicometria que es va fundar a la UB en col·laboració amb Saint Cloud, que vaig tenir l'honor de dirigir quan la Teresa va marxar cap a l'enemic, que després seria amic, cap a on jo la vaig seguir, però d'entrada no ens ho vam prendre gaire bé. Tenim la feinada que s'ha fet amb el Termcat i el fet que el Termcat sigui un model de referència que venen a copiar de molts altres llocs. Tenim tot el que es va fer amb els projectes de corpus de la UB. Tenim l'empremta que representa el servei de lexicometria, en el qual, el servei de llengua catalana, en el qual, a més de fer un treball de normalitzar la llengua, es va fer tot un treball d'adaptar eines, de crear eines i d'aconseguir, per exemple, que a les secretaries de la universitat els sortís més a compte fer servir els models preparats, amb la qual cosa s'estalviaven bronques per no fer servir la imatge corporativa i s'estalviaven bronques per no fer-ho en català i, a més, els donava menys feina. I no diguem també tota la línia de treball que es va fer en els centres d'autoaprenentatge, d'agafar programes del PIE, del Programa d'Informàtica Educativa d'ICSTEC, o de fer-ne de propis, en els quals va tenir també la sort de col·laborar. No diguem el treball a les oficines lexicogràfiques en què a la Teresa li va tocar la complexa etapa d'informatitzar el monstre, passar del segle XVIII al segle XXI el treball lexicogràfic. Parlem de l'IULA, però molt per sobre, perquè això s'acaba. S'hi ha desenvolupat un corpus tècnic, s'hi han fet escoles d'estiu de corpus, s'hi ha promogut un laboratori de tecnologies lingüístiques, s'ha tingut una projecció internacional, i específicament en el cas d'IULA Term, doncs ja no hi entro, no sé si això es penjarà a algun lloc, però la quantitat de feina que s'ha fet des del grup IULA Term doncs, ha tingut una projecció i unes conseqüències que tots podem valorar. I aquí se m'ha escapat l'Omneo, si representa que aquí hi ha alguna cosa més que no me n'he donat i se n'ha anat cap avall. Tot el treball també de neologia, amb les antenes neològiques per tot Llatinoamèrica, amb el treball de col·laboració amb la secció filològica, etc. És una llàstima que l'IULA hagi passat a més vida, però jo penso que seguirem trobant moltes altres formes de col·laborar-hi. Per tant, si fem un balanç del que és la lingüística aplicada en l'àmbit de l'enginyeria lingüística els últims 40 anys, jo crec que és evident que pràcticament no ens podem moure dins d'aquest laberint sense ensopegar en algun lloc o un altre, en alguna creació de la Teresa, o en alguna cosa que ella ha instigat, perquè també jo haig de dir que jo he fet moltes coses que la Teresa desaconsellava, però a vegades també el fet de voler-la convèncer que era una bona idea doncs també és una instigació, i no diguem tota la projecció en aquests deixebles que ens reconeixem. Jo sempre l'he tinguda per la professora predilecta i m'he sentit l'alumne predilecte, o sigui que poseu-vos a la cua que jo parlava primer. Però, en tot cas, entre tots hem aconseguit multiplicar aquest treball i jo penso que avui en dia podem dir que tenim la sort que dins d'aquestes 100 llengües que potser seguiran vives al final del segle, si depèn de disposar de les tecnologies modernes, el català no ha de tenir problemes. Una altra cosa és si volem ser una república irlandesa amb un català testimonial com promouen alguns dels partits que estan en el procés, aquí les coses ja les tenim més complicades. Però si depèn de tot el treball que s'ha fet en l'àmbit de les tecnologies i de la generació de tecnòlegs i d'experts que hem produït, realment li podem dir a la Teresa gràcies infinites. Moltes gràcies, professor Deizaguirre. Té la paraula el professor Mallafré. Bé, bona tarda. Estic molt content d'estar aquí, que m'hàgiu convidat. La Teresa ja fa temps que ens coneixem i segurament que compartim això. Sobretot, més que els aspectes d'investigació, això sí que això de la gent del camp, gent del llamp, i que aleshores doncs, amb aquest aspecte són elements d'entesa.
Naturalment, això, amb 12-15 minuts per la traducció, doncs en parlarem també simplement com unes píndoles per donar lloc, si convé i si interessa, perquè tot és molt relatiu, de tota manera el que diré també, sobre uns temes que s'han plantejat en la traductologia. Simplement com a experiència de traductor, de la pràctica traductora, i en tot cas una trajectòria docent en què també he explotat aquests elements. Llavors hi ha uns quants temes que comento simplement, molt escuetament, que és una cosa que tots coneixereu i que és banal, si tot, i tot parlar-ne, que és allò del traduttore, traditore. Bé, la traïció, encara que en una altra dimensió, es dona en tota comunicació. És a dir, per mi no es pot veure la traïció dintre només de la traducció, com si la traducció fos la gran traïdora, sinó dintre de qualsevol comunicació. És a dir, els comentaristes de Shakespeare, Shakespeare està llegit des de la psicoanàlisi, el marxisme, el neocriticisme, el colonialisme, la postmodernitat. Per tant, des de l'anglès es pot trair, i aquí diria que només les grans obres són les que són dignes de ser traïdes, perquè vol dir que se continua parlant i que, per tant, és la manera que de transmetre, en definitiva, l'essència d'allò que ell va dir, l'autor, que va dir, encara que ell, doncs, potser se n'estranyaria molt que es fessin aquestes lectures. Però vull dir que la lectura es dona, vosaltres m'esteu traint a mi, en certa manera, i jo us estic traint a qualsevol cosa que feu, perquè sempre serà una interpretació des d'una personalitat, des d'uns condicionaments. Per tant, sí, traducció, traïció, però no només la traducció, sinó la cultura, en definitiva, i la gràcia de les grans obres, precisament de ser constantment revisades. Una altra cosa, la traducció envelleix, una altra cosa que també es diu de les traduccions. I dic sí, i les obres originals també. Molts autors famosos en una època envelleixen inevitablement i potser s'obliden d'una altra. Només els grans clàssics, en la mesura que són rellegits i interpretats, ens els fa familiars, tot i que el llenguatge sigui desusat actualment. Jo utilitzo, em resulta perfectament normal, no en tothom, està desapareixent en molts casos, però em resulta, i no en parlo mai els dies de cada dia quan arribo a casa i dic, posa la llàntia sota el mesuró. No poso la llàntia sota el mesuró, ni parlo d'un anglès, no parlo avui en dia de Proud Man's Contumely, ni les fuetades que ens venen del superb. Si jo us dic aquí, escolta, em venen unes fuetades del superb, que ja me'n venen, ja ens en venen de fuetades del superb. Però, en fi, en tot cas, no ho diem així. O recuerda l'home dormida en el sentit de despertar, o sentint estar en aguait medulló, que gràcies al Raimon potser algú això ho ha sentit, però fixem-nos que són tot llengües que poden ser la nostra o no, però que també ens resulten allunyades absolutament. De manera que sí, traducció en velleix, i la literatura també. Avui llegir Víctor Hugo en francès doncs resulta una mica dens, i només la cosa que un vagi llegint tu ho pot veure. Això explica les traduccions modernes a una mateixa llengua, la traducció intralingüística. Del Tirant, el poema del Mio Cid per Salinas i per Camilo José Cela, el Quixot d'Andrés Trapiello recentment. Bé, i això què passa? Això és trair, doncs és envellir. Bé, vol dir que el Quixot o que el Tirant o el que vulguis arriba a un públic i bàsicament amb tots els condicionants que vulgueu des d'un punt de vista filològic pot estar desviat, però bàsicament la cultura ens ha arribat a través de traduccions, els grecs a través dels àrabs, etc. Una altra cosa, estrangerització a nostra ment. Depèn, és a dir, diuen, com hem de fer? Hem de traduir la traducció l'anostrament, la domestication o l'estrangerització, és a dir, respectar l'estructura de la llengua. Doncs també depèn, això és relatiu, si es tracta d'una traducció didàctica, si es tracta d'una traducció acadèmica o si es tracta d'una traducció artística. Parlaré també d'això, veurem com va. Però depèn de la tradició cultural. Al segle XVIII, que hi ha una tradició filològico-filosòfica, de Benjamin fins a arribar avui a Venuti, tenen un tipus de tradició que s'inclina per un tipus de traducció. Les condicions sociopolítiques, l'anglès, l'alemany, el francès, no considera tant les traduccions
amb una fidelitat, perquè ja té una llengua prou rica i una producció en francès o en anglès que no necessita les traduccions per formar normativa, per formar llengua, mentre que el català o el rus o el txec sí que necessita de les traduccions per enriquir la seva pròpia llengua. Per tant, això determinarà també el tipus de traducció que es pot fer. Clàssics i exòtics, un tipus de traducció versus moderns. L'altre dia ho parlava del Francesc Vallverdú, com les traduccions del Decameró és molt diferent de la traducció de Moràvia, per exemple. No? Un altre punt, fixem-nos això, traducció didàctica, vaig de pressa, sí, però espero que quedin més o menys els punts que són per discutir o per veure i que de vegades se n'ha parlat i que no sempre es veu clar. La traducció aquesta acadèmica que deia, que penso que és complementària, que és per a l'estudiós, que té un aparat explícit, i això hi pot haver doble text, encarat, notes molt més suficients, i la traducció artística, que és per al lector, substitutiva i autosuficient. Això no vol dir que l'aparat crític no hi hagi de ser, però és implícit. Vull posar un exemple que potser veurà això. Hi ha les traduccions, que no és pròpiament un tipus de traducció especialment distingit en el sentit d'erudit o d'acadèmic i de traducció més per al lector, que són la traducció dels poemes, les dones i els dies, de Gabriel Ferreter al castellà. El problema de les traduccions al castellà és que estan en un volum en què es barregen diversos traductors i cada traductor té una idea diferent de la traducció, però cada una pot ser coherent. Poso un petit exemple. Sabeu que al començament de l'In Memoriam, quan va esclatar la guerra, jo tenia 14 anys i dos dies de moment, etc. El Pere Jim Ferrer diu, quan estalló la guerra, jo tenia 14 anys i dos dies. Poco pensé en ell al principi, jo andava vueltas, continua amb els decasíl·labs, i el que vull dir és que el lector castellà que llegeixi amb aquesta versió exclusivament, es farà una idea, després podrem discutir detalls o el que vulguis, però es farà una idea del ritme, de l'argument, del contingut del senyor Gabriel Ferreter. La traducció de Valverde per mi és absolutament vàlida, però és vàlida perquè el lector llegeixi el català. És a dir, t'adreça al text original, i això les acadèmiques tracten doncs, de posar en relleu el text original. Aleshores, la traducció de Valverde, si el lector castellà només tingués la traducció de Valverde, que és molt més literalista, diria això, aquest senyor és un bon poeta, perquè, és clar, el fill diu «Rezuman ruiditos, cruja la tarde, el tiempo se les atragante, rezuman ruiditos, toda la casa, etc. Això, és clar, per el vers del fill, que diu «Cruixi la tarde», el vent se'ls ennuegui, traspuen sorollets tota la casa, etc. Això fixem-nos que és difícil de traduir. I per tant, això, el lector que llegeixi en català es pot trobar que això del traspuar i del cruix i la tarda i que el vent se'ls ennuegui, se li ennuegui el vers amb ell i doncs no ho entengui. Per tant, la traducció de Valverde en aquest sentit és absolutament positiva per dir-li, mireu, això que el senyor... No que no ho entenia, doncs va. Per tant, és una traducció humil, però molt vàlida, si se sap exactament que això que estigui junt és el que en tot cas es pot discutir. Però en tot cas això explicaria un tipus de traduccions diferents. I un altre aspecte és literalitat, suposo, molt bé, literalitat o equivalència. Uns exemples que faig. Literalitat, ja, la llengua, la pròpia llengua, una cosa que és important és veure que el català és apte i que pot traduir moltes coses d'altres llengües perquè ja les té. És a dir, el traductor no ha d'inventar res. Hi ha una literalitat preexistent, en dic, que és, per exemple, better a known madman than an unknown wise man, més val boig conegut que sàvio per conèixer, un ha de saber que en català existeix el més val boig conegut que sàvio per conèixer. No se'n preocupi de dir, seria millor un alienat, bo, no sé què, no, aquest si ho tradueix literalment, ha de saber que en aquest cas, però això passa amb concurrències, passa amb frases fetes, passa amb una gran quantitat, amb l'ordre de la frase, black and white, i doncs que pot ser no negre i blanc, sinó blanc i negre, amb coses tan elementals com aquest canvi d'ordre, és un element que ja tenim a la llengua. O una equivalència preexistent.
No sempre és els mateixos significats, però de vegades, i això són de traduccions d'Ulisses de diverses llengües, el fine goods in the small parcels, trobem en francès dans le petit pot le bon sangan, lo bueno si breve dos veces bueno en la traducció de Valverde, el buen perfume en frascos pequeños en la traducció posterior, nelle botti piccole c'è il vino buono en italià, el pot petit i la bona confitura en català. Fixem-nos que aquí no parla de els mateixos elements, però que és l'equivalència que ja existeix i que el traductor ha de saber. El que passa és que de vegades pot haver de conservar per una raó o una altra, i aleshores és quan el traductor haurà de treballar amb la amb l'adaptació, és a dir, inventar una cosa que sembli un refrany. Parlo d'aquests exemples perquè es veu més clar. No? Per exemple, el You cannot get blood from stone, que es podria traduir amb una equivalència diferent d'on no n'hi ha d'on raja, però que en tot cas, si m'interessa conservar la sang, puc dir d'una pedra no en treu sang. I el fet de la inversió és un dels sistemes paramiològics utilitzats que fan que el lector això ho vegi com un refrany i que, per tant, això funcioni en la traducció. O l'adaptació equivalent, que aleshores ja pot ser molt diferent. Birds of a feather go together, que és els mateixos ocells van junts, d'una mateixa ploma, que puc traduir-ho per els que van a l'una fan causa comuna, seria una traducció més lliure, però que el sentit queda exactament recollit, encara que no ho tinguem, si és que ens interessa. I per acabar, els noms de plantes o animals. Els noms de plantes animals no sempre els diccionaris tenen l'equivalència amb el nom científic, el punt que ens dona la possibilitat de traduir-ho i veure que, a més, hi ha coses extraordinàriament literals. L'Aquilea millefolium té el milfoil, mil fulles, kiliophilos en grec, mil hojas o mil enrama, millefolie, mil folles. Aquí trobem diverses versions en diverses llengües, que és literal. Hi ha coses molt curioses. El Cypripedium calceolum són les sabatetes de la Mare de Déu en català, i en anglès són ladies slippers, és a dir, les sabatilles de Our Lady, de part tant també de la Mare de Déu, però trobem doncs també aquest tipus de cosa que ens permet justificar que trobem això. O una cosa, i amb això acabo, tinc temps d'acabar, la coccinella septempunctata. La coccinella septempunctata és la Marieta, però la Marieta, curiosament, es diu Mariquita en castellà, es diu Lady Bird, novament the bird of Our Lady, per tant, l'ocell de la Mare de Déu. El Marian Käfer en alemany, per tant, també de Maria. I això és realment extraordinari, que es trobem amb aquesta cosa d'un insecte així. I, en fi, fins i tot en indi és Indragopas, és l'insecte del déu Indra. Aquesta assimilació, això ho sé per la Leina Eckenstein, que va fer un llibre sobre comparació de nursery rhymes, de cançons infantils, i que veu aquestes coincidències amb aspectes no cultes pròpiament, sinó que com han passat d'un cantó a l'altre, que es diu això. I ell ho explica dient que una vegada la Mare de Déu va perdre les claus del cel, i no trobava les claus, no trobava les claus, i anava pels camins i no ho trobava, i un insecte molt, molt humil va dir-li, miri, són aquí, li va dir. I la Mare de Déu, llavors, per donar-li una gràcia, fer-li una gràcia, li va posar el seu nom. I aquest és el nom de la Marieta, que explicava així, però que en tot cas, a l'hora de fer les traduccions, també ens interessa veure com hi ha aquestes connexions i com després hi ha una interrelació, si no uns universals, sí, jo diria uns euroversals, perquè hi ha tota una sèrie d'elements comuns en tota la nostra cultura. Gràcies. Moltes gràcies, professor Joaquim Mallafré, i té la paraula per acabar aquest primer torn el professor Vicenç Salvador. Bé, bona tarda. Era primeries dels anys 80, a l'inici de la meva trajectòria com a professor universitari, l'època en què els alumnes de la Universitat de Barcelona publicaven aquella provocadora revisteta anomenada Llengües en contacte, on apareixien dues llengües de carn. Per invitació d'una colla d'estudiants de filologia catalana, vaig haver de fer una conferència sobre els plantejaments de l'anàlisi del discurs.
era el rètol que en aquelles calendes semblava abocat a substituir el de semiòtica com a designació del garbuix d'inquietuds que sota els auspicis de l'antiga retòrica, però amb noves il·lusions epistemològiques, germinaven en l'aire de les aules i en la cartografia mental dels nous investigadors. Dissenyàvem edificis amb materials de ruïnes antigues i també de pedreres acabades de descobrir. Tota pedra feia paret, si degudament examinada, era de qualitat bona. En el meu cas, el projecte principal era planejar un programa d'investigació amb ambició integradora, on la lingüística del text, la teoria literària, la estilística i la sociolingüística eren ingredients imprescindibles de la barreja constructiva. Lluís Pairató, aleshores eixerit becari del departament, va celebrar la meva iniciativa durant els anys successius amb generositat d'amic que citava i citava el text del meu projecte. Certament, l'esperit que animava aquell projecte rimava amb el tempteig de fronteres que en aquell moment s'inspirava o inspirava una nova publicació periòdica universitària batejada amb un nom insígnia, Límits. Crec que Lluís també hi era. En aquell context vaig iniciar la meva conferència. I el cas és que Teresa Cabré, que poc abans m'havia fet classes de lexicologia i semàntica, materials preats per a l'edifici en construcció, va afegir-se al públic estudiantil que m'escoltava. La seva intervenció al col·loqui posterior no va ser la d'un especialista en lexicologia, la d'una metòdica estudiosa de sufixos i prefixos, ni tan sols de l'acurada analista del discurs polític que poc abans havia publicat textos a Mot, a la revista Mot, sinó la d'una estratega de les idees que amb la seva càrrega de profunditat em va pillar per sorpresa. Tot això, digué, està molt bé, sistemàtic i tal, però què em dius del subjecte? I no es referia al subjecte gramatical. Quin espai li reserves en aquesta construcció? Vaig pensar que pot ser tenia raó i que, ai Vicent, pels intersticis d'aquella carcassa de disciplines amb olor a colònia fresca, se m'havia escolat cap a fora el cuc esmunyedís del subjecte que tot ho arrossega. Calia pensar, més enllà de les estructures textuals, en la ideologia, la consciència, la identitat, les emocions. Passats els anys, molts anys, encara estic reomplint aquell clot formidable de leal parisenques amb tenacitat d'arquitecte amateur. D'això precisament en parlaré ara una estoneta, de memòria, escriptura i identitat. Més en concret, de l'autobiografia, gènere també conreat per Teresa Cabré en època recent, en el llibre sobre 24 lingüistes, però que, a més, avui ha estat el fil conductor de la seva intervenció. Les autobiografies són la cruïlla on trobem combinats tots aquests elements. Estudiosos com Philippe Lejeune, George Gusdorf, Paul de Mans, Jerome Brunner, Paul Ekin, Enric Bou, José Luis Banco, Sana Cavaller, etc. s'han ocupat del tema. Segons Anna Cavaller, aquesta darrera autora que cita de la Universitat de Barcelona, per cert, hi hauria tres etapes en l'abordament de la autobiografia, dels estudis sobre l'autobiografia. La primera seria la del pacte autobiogràfic. Lejeune, famós, els anys 80, sobretot, la diferència entre l'autobiografia verídica i l'autobiografia de ficció. Una segona etapa se centraria en la identitat narrativa, a través del relat, precisament, anys 90, sobretot. I una última etapa, ja en els anys 2000 i fins ara, intenta abordar la identitat i, per tant, l'autobiografia a partir de nocions biològiques i emocionals. Castellà del Pino, Damasio, Oliver Sacks, per exemple. Bé, no intentaré una definició contundent de l'autobiografia, és evident, és complex, però els tres més elementals podríem sintetitzar-los d'aquesta manera. L'autobiografia és un autorrelat
i una de les principals maneres d'organitzar elements cognitius i emocionals en una representació coherent al voltant d'un fil temporal i d'un designi d'autolegitimació. Per exemple, em limitaré, per no desenvolupar tot un tema, les hores que ja són, a cinc proposicions que intentaré englosar una miqueta. Primera, l'autobiografia és, abans que res, un tipus de relat. Si Brunner o Ricoeur han parlat de la legitimitat de la narració és una via de coneixement, és una via de coneixement íntim i de coneixement del món, tan interessant com l'explicació científica. Són vies que corren en paral·lel. De fet, el terme relat pot ser avui és objecte d'un abús considerable. Se parla si els polítics tenen relat, si tot és relat. No tot és relat, pense que no tot és relat, sinó que moltes vegades hi ha explicació científica, explicació, exposició d'un altre tipus. Però el relat que havia estat relegat a un territori més aviat ficcional i literari, avui és considerat com un mecanisme de creació de sentit i, per tant, d'exploració de la identitat personal o col·lectiva molt, molt interessant. De fet, la lliçó d'avui s'ha articulat al voltant d'un relat autobiogràfic com aquest. Evidentment, quan parlem d'això, no em refereix tant a la... els elements tradicionals de l'estudi estructuralista del relat, sinó una concepció posterior que posa en valor uns altres elements. Qui està parlant aquí, què fa quan conta allò, etc. etc. Segona proposició. La primera era l'autobiografia és, abans que res, un tipus de relat. La segona, l'autor n'és, en principi, el protagonista, el focalitzador i la veu narrativa. Tot això, que és prou cert, té tanmateix una sèrie de matisos. En primer lloc, l'autobiografiat i autobiografiador és el protagonista de l'acció, està clar, però sempre en interacció amb una sèrie de personatges, amb una sèrie d'elements diferents. Hi ha els orígens familiars, que són bàsics en l'autobiografia, òbviament. Hi ha la relació amb els mestres i amb els deixebles. Teresa ho ha presentat precisament així també. La figura del doctor Badia Margarit apareix en moltes de les seues reflexions, en la seva formació. Hi ha l'espai també. Els espais vinculen emotivament. Els espais situen no només en l'aspecte físic, sinó estableixen una sèrie de coordenades i d'adherències emocionals que són molt, molt rellevants. Hi ha, d'altra banda, la professió, òbviament. La professió és rellevant, és una part de la construcció de la identitat. Hi ha el que podríem anomenar una sociobiografia. Fer una autobiografia és fer una sociobiografia, també, una socioautobiografia. Apareixen molts personatges, per tant, si n'apareixen molts i el protagonista perd la seva condició, aleshores s'acostem més al subgènere de les memòries, perquè les memòries és el protagonista el que es relaciona amb el món, l'autobiografiat és en molts moments testimoni de la relació amb altres persones. Segona matisació a aquesta proposició. L'autobiografiat, el protagonista, és el focalitzador. Naturalment, és el focalitzador, vegem a través, els lectors veuen a través dels seus ulls, és obvi, és natural, però alerta, amb això caldria afegir no només els aspectes informatius de la focalització, sinó també, és important, els aspectes emotius. Tercera matisació. Evidentment, l'autobiografista és el narrador, és la veu, però ressonen sempre la veu dels altres. Som els que som i esbrinem qui som
a partir de les nostres reflexions, però d'un interdiscurs molt vast. En una novel·la de Brizzi sobre la mort de la, en italià, sobre la mort de l'àvia, ha mort la nonna, i aleshores el personatge diu «E ora qui si ricorderà di me quando era piccolo e mangiavo la minestrina?» Qui se'n recordarà de mi? Qui me contarà les coses que jo feia? Necessitem que la veu dels altres ens acompanyi, ressoni, per a bé o per a mal, per a acceptar-la o per a negar-la. A més, naturalment, hi ha les convencions del gènere. No se pot autobiografiar-se sense més, sinó que cal una excusa, un mòbil, una motivació, una finalitat explícita. Ha d'haver, per tant, una cultura de l'autobiografia. Fins així, la segona proposició. L'autor és, en principi, el protagonista, el focalitzador i la veu narrativa. Tercera proposició. Només n'hi ha cinc, com els dits de la mà. Tercera. L'autobiografia és un text amb vocació totalitzadora i de construcció de la identitat. Els esdeveniments en l'autobiografia es narren des del punt d'arribada. El punt d'arribada és el punt de l'escriptura, òbviament. No horitzontalment, per etapes, això seria un diari. El diari va contant poc a poc. En aquest sentit, podríem dir que l'autobiografia és un retrovisor. Practica la mirada al retrovisor. Perdó, estem aquí? La Teresa m'ho ha contagiat. Practica la mirada al retrovisor. Però també practica la mirada a un espill líquid i manipulat. I, a més, practica una mirada a través de prismàtics cap a l'endemà, cap al futur. Autobiografia, per tant, és diferent del diari o del dietari. Els fets narrats no són una seqüència preestablerta, fidel a la cronologia, sinó que tenen un plot, una trama. Estan organitzats en funció d'uns interessos constructius. Hi ha una selecció i una interpretació subjectiva, dels fets i dels caràcters. I hi ha una construcció de la pròpia identitat. Perdoneu. Recordo moltes vegades un vers d'un poeta valencià, amic meu, Jaume Pere Montaner, que deia «No sé qui sóc, i escric, sense parar, escric». L'escriptura és, en general, un exercici d'autoconeixement, però l'autobiogràfica molt més, naturalment. Hi ha una cita preciosa que he vist repetida en molts llocs, a vegades amb indicació de la referència, a vegades sense, que ve de Starobinsky. En realitat, és una cita d'ell que diu exactament... Diu, l'autor de l'autobiografia, diu, «Il ne racontera pas seulement ce que lui est advenu en un autre temps, mais surtout comment, d'autre qu'il était, il est devenu lui-même. No contarà només allò que li ha esdevingut en un altre temps, sinó sobretot com, a partir d'un altre que era, s'ha convertit en ell, en ella mateixa». És, per tant, un text, tercera proposició, que acabo de glossar. L'autobiografia té una vocació totalitzadora i de construcció de la identitat. Quarta proposició. El gènere autobiogràfic qüestiona la frontera entre veridicitat i ficció, perquè la seva finalitat no és tant la d'informar com la d'autolegitimar-se. Malgrat les idees o el pacte autobiogràfic, la idea del compromís de l'autor d'una autobiografia amb la veritat de la seva història, hi ha una sèrie d'elements que apunten en un altre sentit. S'escriu precisament per vanitat, a vegades, per orgull, un orgull que naturalment pot ser molt legítim, s'escriu per ensenyar, s'escriu per deixar un testament als que venen. D'altra banda, les estratègies de l'autobiografia són molt similars en el cas de l'autobiografia fictícia, literària, per exemple,
i en el cas de l'autobiografia que es considera no literària, però entrem en un terreny, evidentment, entrem aliat. Es produeix, per tant, amb l'examen de l'autobiografia, en aquesta frontera entre la realitat i la ficció, tothom vol sortir bé a la foto, un trontoll epistemològic de la distinció entre realitat i ficció. I passem, per tant, d'un obsolet objectivisme a la perspectiva, al subjectivisme, a l'intersubjectivisme. Al capdavall es tracta d'una autojustificació davant dels altres. Cinquena proposició. L'estudi de l'escriptura autobiogràfica és l'objecte, un dels objectes de la lingüística aplicada. Podríem enfocar-ho en un sentit molt, molt concret. L'autobiografia és una, ens facilita una estratègia d'extraordinària utilitat, i ho he comprovat personalment en molts casos, com a ensenyants de llengua. Per a moure l'ensenyament de la producció del discurs escrit, els estímuls autobiogràfics són absolutament idonis. Però no es tracta només d'això. L'autobiografia es vincula a la lingüística aplicada precisament perquè gaudeix i palesa aquesta qualitat que Teresa Cabré ha anomenat amb una paraula un poc esotèrica, però transparent, polièdricitat. La polièdricitat perquè l'autobiografia, com tants altres objectes, tenen precisament una diversitat d'aspectes, en primer lloc, i tenen una diversitat de disciplines que poden acostar-s'hi, que poden contribuir a estudiar-la i a traure'n profit. Com deia una professora d'ètica de la Universitat de València, Adela Cortina, moltes vegades la realitat té problemes, la paraula ha adquirit protagonisme avui. La realitat té problemes i la universitat té departaments. En el cas de Teresa Cabré, més enllà dels departaments, ha aconseguit elaborar una visió, una teoria de la literatura aplicada de la qual ens beneficiarem en el futur tots. Gràcies. Moltes gràcies al professor Vicenç Salvador. Moltes gràcies a tots tres ponents per haver respectat també els horaris. La idea que no havia transmès al començament de la taula era fer un breu torn ara mateix per si la nostra homenatjada vol fer algun comentari o per si algun dels tres ponents vol fer algun breu comentari i obrir immediatament el torn de les vostres preguntes, de les vostres intervencions o dels vostres comentaris. Si a la taula o la Teresa no ens vol dir res en particular o no vol comentar res, obrim directament aquest torn. Doncs l'organitzadora principal té la paraula. Agrair a tots els ponents totes aquestes intervencions, perquè jo volia reprendre un tema que ha obert en Lluís Peirató, però que ha anat sortint al llarg de totes les intervencions d'alguna manera. Jo sempre ho dic respecte de la llengua catalana i del país. Jo sempre em diuen el problema català o el problema de la llengua catalana. Dic no som un problema, som un país, en tot cas una nació, una comunitat, una llengua. Doncs la lingüística aplicada en tot cas és un objecte de coneixement, però ha sortit la paraula problema, però s'enfoca en dos sentits normalment. Una cosa és que la lingüística aplicada és aquí per donar solucions de possibles problemes o de possibles conflictes o de possibles qüestions, i l'altra qüestió és el problema de la disciplinarització, del fet de ser-hi. Jo heu abordat tres temes molt diferents dins de la lingüística aplicada, Lluís Peirató ho ha fet d'una manera molt més general, però jo volia posar damunt de la taula una de les qüestions que ha plantejat la Teresa quan feia la seva intervenció, és a dir, que
la incomoditat que encara ara, després de tants anys, sentim les persones que dins de les ciències del llenguatge s'han identificat amb aquesta, amb aquest tarannà de cercar solucions a situacions de comunicació, de millora de la vida quotidiana, de les comunitats, doncs aquesta sensació de poc reconeixement social, no? I aquest és un problema, aquest sí que és un problema, jo crec que sobretot que no ve de la societat en general, és un problema dins del, diguéssim, del gremi, eh? És a dir, que no sé si les altres ciències que s'han trobat amb vessants aplicats, alguns d'aquests vessants aplicats estan molt reconeguts socialment, eh? És a dir, la medicina és un àmbit clarament aplicat i té molt de reconeixement. Hi ha molts àmbits aplicats que tenen molt de reconeixement en els àmbits acadèmics, en els àmbits científics. Volia simplement llançar a la taula perquè intentava simplement respondre a aquesta dicotomia de problemes i a una qüestió que Lluís, que és molt prudent, Lluís Peirató, ha dit, diu, no sabem si és perquè no ho veuen o perquè no ho sabem fer veure. Jo crec que no, que el problema es crea. És a dir, que és voluntat d'una part del gremi de fer veure, doncs, que aquesta part del gremi no està a l'alçada. I crec que gràcies a les vostres intervencions, doncs, s'ha demostrat que no és així. I el que deia la Teresa, és a dir, hem de, en tot cas, segurament mostrar, com sigui, doncs, la vàlua de les aportacions que es fan en lingüística aplicada, no només en la part que arriba de fer solucions també, com heu mostrat, doncs, amb el component, doncs, teòric, metodològic i d'orientació. Simplement ho deixo com a comentari per si suscita. Em sembla molt pertinent, Vicent. Sí, és que ha citat Mercè precisament un tema molt, molt, per a mi molt interessant, no? De la medicina. La medicina és una mena de ciència biològica aplicada. Però l'essència d'això està en l'aplicació. Un metge investigador de les cèl·lules que es dedica a tractar ratolins en el laboratori però no té un coneixement pràctic dels malalts i, a més, una capacitat d'interactuar amb cada un d'ells, no és un bon metge. I la medicina en conjunt és una ciència aplicada, és una ciència i una pràctica social tan important o més com la investigació en genètica o en qualsevol altra cosa. Crec que el símil és molt, molt, molt suggestiu. Jo agafaria la reflexió aquesta i la portaria cap a un terreny molt diferent, però que crec que demostra que ens ha tocat conviure amb un gremi que sacralitza molt la manera tradicional d'entendre l'ofici i que és molt poc receptiu a les novetats, que és el terreny de les llengües construïdes, allò que abans se'n deien les llengües artificials i que ara ja sabem que no tenen res d'artificials. Jo sempre he trobat que era un terreny interessant, he estudiat unes quantes d'aquestes llengües, estic especialment enamorat del Novial, que és el projecte de l'Otto Jespersen, però podria citar una bona col·lecció de grans lingüistes que ningú qüestiona fins que descobreixen que tenien el seu projecte o que havien estat implicats d'alguna manera en aquest terreny. Hi ha com una mena d'aversió, és com un pecat interessar-se per un objecte que no ha evolucionat espontàniament, quan en realitat avui en dia doncs, una secció filològica o un TERMCAT estan incidint sobre l'evolució de la llengua molt més que un Zamenhof inventant l'esperanto. Per tant, la planificació hi és en les llengües que, entre cometes, diem que són naturals. Jo no sóc capaç d'imaginar-me un biòleg que, quan rebés un encàrrec d'una empresa d'analitzar un organisme viu, abans de firmar el contracte i tot el que calgui, preguntés, però, perdoneu, és un organisme natural o me l'heu modificat? Perquè sí. Si és una cosa modificada, jo no accepto el vostre, jo no vull estudiar aquest organisme que heu modificat perquè no, perquè només mereixen la meva atenció els organismes vius. Probablement aquest senyor es quedaria sense feina, perquè amb ell el que li demana és que apliqui el seu saber a allò que s'ha d'analitzar. En el nostre terreny hi ha fins i tot
gent que està considerant, o sigui, lingüistes que obliguen els seus estudiants a barallar-se amb aquest tema, a fer el seu projecte o alguna provatura. I fins i tot, per exemple, crec que en el camp de la semàntica s'han produït reflexions molt interessants al voltant d'una llengua en concret inventada justament per posar en dificultats la capacitat d'expressar conceptes, que és el toquipona. El toquipona vol dir llengua curta, si no m'equivoco, i és una llengua que només té 118 radicals. I els que no són parlants, els especuladors d'aquesta llengua es diverteixen en el fòrum dient, va, ja sabem com direm cotxe, ara com direm avió. I es dediquen a sintagmar i llavors veuen que no, que si diuen cotxe que vola hi ha un problema, que si diuen vaixell que va per terra n'hi ha un altre. És a dir, s'han imposat la restricció de dir qualsevol concepte limitant-se als recursos que ells mateixos han pactat que seran els únics disponibles en aquella llengua. Bé, aquesta gent han portat moltes vegades a certs límits que no, abans no s'hi havia arribat la reflexió sobre la creació de conceptes, etc, etc. Per tant, jo en aquesta línia diria que el dia que el nostre gremi consideri que pel simple fet que una llengua no s'ha produït espontàniament ja automàticament no mereix interès, potser tampoc no faran aquests escarafalls davant de la lingüística aplicada. Com que ningú ho ha dit, m'agradaria dir-ho jo. M'ha semblat que era una contradicció in terminis. La Teresa Cabré és una lingüista aplicada, però segurament si estem celebrant tot el que ha fet és perquè no ha estat gens aplicada. Ha estat rebel, ha estat innovadora, per tant, no ha estat una lingüista aplicada. No sé si això és correcte o no. Gràcies. Jo volia anar una mica per aquesta via, però no són la qüestió de l'aplicació, sinó sobre la teva especialitat, l'especialització de Joan Domènec Ros. És a dir, hi ha un fet que determina la resistència a acceptar qualsevol novetat en allò que està establert. El coneixement no té cap segmentació natural. El coneixement és un contínuum. Les segmentacions les fem nosaltres. Aleshores, sempre que quan hi ha un contínuum segmentat en matèries, en universitats, en plans d'estudis, l'arribada d'una nova segmentació causa un trasbals, evidentment. L'ecologia, amb l'ecologia va passar això. Amb el medi ambient també va passar això. És a dir, en el moment en què les universitats o les facultats només era biologia, per exemple, el fet que es pogués crear una carrera que fos medi ambient o la traducció, el fet que aparegués en un moment determinat apareguessin els estudis de traducció, tot això causa un trasbals i la percepció humana, l'actitud humana, sempre és d'intentar ser el màxim de conservador quan una cosa està establerta. Jo crec que a la lingüística aplicada li ha passat una mica d'això. I a part d'això, és clar, tot això s'ha basat en prejudicis sobre les llengües. Per exemple, que aquesta segmentació en disciplines és una cosa natural, que quan la lingüística ja ha estat l'objecte, un objecte de descripció, no es pot descriure de cap altra manera perquè realment has de capgirar una mica la situació per buscar-li un sentit, per buscar-li una determinada finalitat. Però jo volia fer aquesta intervenció per lligar les intervencions de la taula com a lingüística aplicada. Perquè, en realitat, si ens n'adonem, en cada una d'aquestes xerrades hi ha hagut una manifestació d'un àmbit de la lingüística aplicada. Aleshores, si nosaltres ens mirem àmbit per àmbit, trobem que al darrere de cada un dels àmbits hi ha tota una fonamentació teòrica. La traducció té la seva fonamentació. Per això parlem actualment, parlem de traductologia. La traductologia, en el fons, és la teoria de la traducció. Però aquesta traductologia realment qualla o es projecta en una pràctica que és la traducció mateixa, com a fet. Doncs bé, el fet que
la gran majoria de parcel·les de la lingüística aplicada, l'enginyeria lingüística o tractament automàtic del llenguatge, o bé l'anàlisi del discurs a partir de la interpretació textual, de la interpretació del mateix text, ha fet que cada una d'aquestes parcel·les s'hagi consolidat en ella mateixa, en la qual cosa és molt difícil de veure quins són els punts comuns que tenen totes aquestes matèries que tenen una certa consolidació, un cert reconeixement social, quins són els punts comuns que les poden unificar com formant part d'un camp de coneixement. Aquesta és un dels prejudicis importants de què jo parlava fa un moment. A mi em sembla que si no reconeixem que els camps del saber, la segmentació en camps del saber, no té res de natural, sinó que és una construcció intel·lectual, si no partim d'aquest principi, realment no podem entendre que se'n puguin fer segmentacions diferents i, doncs, que s'accepti que hi hagi cada vegada noves parcel·les que venen, d'alguna manera, d'estorbar allò que ja és un pensament consolidat. No sé, aquesta és la meva posició. Molt bé. Alguna intervenció més? Sí, una observació d'això que les pel·lícules que estan en castellà, o sigui, es nota moltíssim que s'ha fet el traductor és una persona catalana, o sigui que les traduccions es fan aquí. O sigui, de l'anglès al català, mentalment, llavors del català al castellà. De manera que surt un castellà que és pobríssim, és horrible. Per exemple, diuen molt tener miedo en lloc de temer. El verb temer no apareix mai. Acabar loco en lloc de enloquecer. O jo què sé. O antes de ayer en lloc de anteayer. Hacer daño per no dir danyar o lastimar. O ja ho tenia apuntada per aquí. O ponerse guapa en lloc de maquillar o embellecer, etc. O sigui, s'utilitza un castellà pobríssim. Llavors, com es pot arreglar això? Jo, per mi, el que hauríem de fer és que les traduccions al castellà, en lloc de fer-les a Catalunya, doncs que les facin a Valladolid, a Salamanca, on sigui. Ens salviaríem aquest problema. Gràcies. Gràcies. Sí, estic d'acord. Però si es fa de Valladolid, molt sovint, des de Valladolid es fan unes traduccions igualment dolentes. No crec que els traductors, pel fet de ser catalans, parlin un castellà més dolent. Als doblatges, als doblatges parlo d'això. Crec que es podria criticar, s'hauria de globalitzar i no sectorialitzar, en tot cas, diria. A propòsit del que s'ha dit, de tot el que s'ha dit darrerament, el que ha dit abans el senyor Iseguirre, recordo el lingüista, es deia Delfí Dalmau, un esperantista, que va formular la teoria del poliglotisme passiu. Ell deia que aprendre una llengua ben apresa per expressar-se correctament era molt difícil i propugnava que la gent aprengués diverses llengües per entendre-les, per poder intervenir en la seva cultura de manera directa i, en canvi, per comunicar-se una sola llengua era l'esperanto. No sé si aquesta idea encara seria vàlida avui dia, si el senyor Iseguirre ho podria dir. Aviam, el pensament de Delfí Dalmau l'ha adoptat sota una forma diferent recentment un dels pocs espanyols que ens defensen, que és el doctor Moreno Cabrera. El que passa que ell el que vol destacar és que el que ve a viure a Catalunya o el que va viure a Euskadi no necessita un coneixement actiu de la llengua. Llavors ell parla de sesquilingüisme, o sigui, de parlar una llengua i mitja. I la mitja és la comprensió passiva. El Delfí Dalmau volia portar més lluny, però en el fons el que s'ha fet, ara quedaré malament perquè no diré el nom correcte, això d'aprenentatge de llengües romàniques en paral·lel, com en diem d'això? Com? Això, doncs l'Eurorom és una iniciativa que s'està promovent, que està donant lloc a manuals però també a cursos, en què s'intenta justament que l'alumne, especialment el parlant nadiu d'una llengua romànica,
tingui la màxima comprensió de totes les altres llengües romàniques, però també pot servir per ensenyar en un anglès, en un alemany, en paral·lel, buscant, abans ha sortit allò de la semblança i la diferència, ens deia la doctora Cabrera en la seva lliçó, doncs una construcció d'un coneixement compartit de les diverses llengües, justament jugant amb les semblances i les diferències. Aquesta i aquesta són diferents, però perquè aquesta diferència fa, ajunta, per exemple, totes les llengües que mantenen la vocal final, etc etc. Jo crec que totes les bones idees estan condemnades a romandre, però en aquest cas, de fet, des del món esperantista, que jo sàpiga, doncs, segueixen més o menys formulant-ho com ho feia ell en temps de la República. Però el que és interessant, jo crec, és que hagi transcendit i que ara ho facin seu també, doncs, altres col·lectius. Bàsicament, que tots, que si ens proposem arribar a dominar una llengua, hem d'invertir molts esforços que, repartits entre comprendre, podríem aplicar a moltes llengües. Crec que hem arribat a una hora prudent o adequada o suficient. Si de cas, molt breument, si us plau. Ah, no se'm sent. Hem vingut un grup d'estudiants del primer curs de llengües aplicades i llavors, bueno, en nom, parlo en nom de totes, si ens podries donar un consell, no? Un o dos, no sé com... de com... sí, doncs de com enfocar la carrera una mica o... no sé... Alguna coseta, que ens puguis dir alguna cosa. Jo me sembla, més o menys, que recolliu alguna de les coses que he dit a la meva intervenció, que en el fons és la manera com, en l'assignatura almenys que jo impartia en llengües aplicades, ho enfocàvem, i és pròpiament el que hem dit aquí. És a dir, per què es creen llengües aplicades? Per què es creen llengües aplicades? Perquè realment s'ha vist, perquè abans no existien a l'estranger, sobretot a França sí, l'angle étranger appliqué, sempre eren llengües estrangeres aplicades. En el cas nostre no es pot parlar només de llengües estrangeres, sinó també de les llengües pròpies. Però es tracta de tenir el pensament, el tenir la mirada posada en allò, en això que en diuen en màrqueting els nínxols de treball, aquells forats que són, representen necessitats socials i que es necessita tasca lingüística. Només d'aquesta manera podem tirar endavant i no limitar-nos a les professions que estan consolidades. Perquè, és clar, és a dir, qui podia pensar en un moment determinat, doncs, que un lingüista com a lingüista es podria ocupar com a, jo què sé, com a, ara no em surt la paraula, com a tour operator, com a, no em surt la paraula, com a guia turístic, com a guia turístic. Doncs en principi no es preveu, però en canvi en coneixement de llengües i sobretot a través de rutes culturals, etc, etc, un lingüista té molta feina a fer. És el mateix que en el cas de les empreses. És a dir, si una persona té un perfil en què a més del coneixement de llengua sap organitzar documentació, sap organitzar la documentació, sap fins i tot planificar formació pel personal d'aquella empresa perquè necessita posar-se al dia, necessita agilitzar totes les seves destreses en discurs oral, etc. I tot això en pot aconseguir de fer-ne com una mena de paquet relacionat amb aquella necessitat, allò és treball per un lingüista. Clar, la societat sempre es resisteix i les empreses més, perquè si no hi veuen beneficis, passa com ha passat al Quebec, que al Quebec hi havia molts terminòlegs i en un moment determinat van dir traiem els terminòlegs perquè a fin de comptes els traductors ja ens poden fer la mateixa feina. La feien d'una altra manera. Doncs bé, es tracta d'anar buscant aquests feixos, diguem-ne, aquests feixos de necessitats que necessiten o requereixen tasca lingüística, perquè en matèria de professions res no està inventat. Sempre hi ha professions noves que poden sorgir. I llavors jo el que sobretot m'agradaria de la gent jove és que no pensessin tant en termes del que ja està constituït i aprovat, sinó en termes d'innovació, de coses noves i terrenys nous en què un es pot posar.
Em sembla que acabar amb uns consells de la Teresa és la millor manera d'acabar aquesta taula rodona. Per tant, moltes gràcies per la vostra assistència, gràcies als ponents i gràcies a la Teresa.